bon dia, senyores i senyors diputats, mitjans de comunicació, públic assistent. Siguin tots benvinguts a la sessió ordinària del plenari de la Diputació de Castelló, corresponent al mes d'octubre. Té la paraula el senyor secretari per al primer despunt de l'ordre del dia. Sí, es la lectura y la aprobación del acta de la sesión anterior correspondiente a la celebrada el pasado 30 de septiembre del 2014. Ha estat a l'abast dels grups i entenem que de no haver cap sol·licitud de paraula es pot procedir a votació. Vots a favor. Unanimidad, señor presidente. Dóna lectura al segon despunt. Es el punto de dación de cuenta de las resoluciones de presidencia del número 2492 a 2730, que corresponde al periodo del 24 de septiembre al 21 de octubre del 2014. Bueno, dona lectura al tercer despunt des de l'àrea de presidència. Es un punto también de dación de cuenta del decreto de presidencia sobre la nueva delegación de competencias en función de la incorporación del nuevo diputado. Dona lectura al punto número 4. También de dación de cuenta, en este caso, del escrito del Grupo Popular sobre la modificación de las comisiones informativas en la medida de la adscripción también del nuevo diputado a las mismas. Dona lectura al punto número 5. Se corresponde con el dictamen sobre la enmienda de sustitución presentada por el Grupo Popular a la moción presentada por el Grupo Compromís sobre la adquisición de un acelerador lineal para el tratamiento de pacientes oncológicos para el Hospital Provincial de Castellón. El dictamen es favorable a la enmienda que se ha presentado, por mayoría en este caso. Comencem a la votació. Sí que em permetran que prèviament a començar les votacions vull donar que hi ha un important número de debats respecte de mocions. Els pregui als portaveus intentar ajustar-nos en els temps a l'establert, que recordo que són 5 minuts en la primera intervenció i 3 en la segona. Per tant, encara que no és habitual en mi, intentaré fer control de temps respecte de l'ús que els portaveus i els recordaré quan estiguin pròxims a la seva finalització. Té la paraula el senyor Nadeu. Gràcies, senyor president. Bon dia. No sap com li ho agraïm els portaveus que procurem ajustar-nos als 5 minuts habitualment. A. La Conselleria de Sanitat considera recomanable un accelerador lineal per cada 200.000 habitants. L'Hospital Provincial en té 2 per a una població possible de fins a 600.000 habitants. B. Un dels acceleradors pateix constants avaries obligant els pacients a patir aturades en el tractament o a desplaçar-se fora i augmenta la llista d'espera. C. El passat mes de setembre, un dels acceleradors de l'Hospital Provincial va patir 10 avaries. Així ens ho confirma per escrit la direcció de l'hospital quan ho vam posar en el seu coneixement perquè ens ho confirmara si era o no era correcte. Per falta d'un tercer accelerador, des del mes de març derivem pacients a la FE amb el cost suplementari en temps i diners que això implica per als pacients locals. Tant sindicats com tècnics com usuaris han estat recollint signatures i també en plataformes com Actioir.org o Change.org. L'any 2010, el president d'esta Diputació, el senyor Carlos Fabra, en la seva condició de president de la Fundació de l'Hospital Provincial, va anunciar la compra del tercer accelerador fa 4 anys. El senyor Fabra va parlar de tercer accelerador lineal de tecnologia punta per a millorar més les condicions per al tractament de tumors. Això és el que va proposar el responsable d'esta casa. Front a tot això, vostès ara han presentat una esmena a la totalitat per evitar votar si volen sí o no al tercer accelerador que vostès van prometre fa 4 anys i que els professionals i els malalts continuen esperant. Com la seva esmena no és més, des del nostre punt de vista, que una laudatio del que, segons vostès, és una gestió fantàstica, comprendran que nosaltres no la podem aprovar i no la podem acceptar i mantenim, per tant, la nostra moció. Per a fer-ho molt breu, que digui vostè, senyor president, com davant de tots aquest tipus de problemes que vostès no volen resoldre, habitualment el que fa el Partit Popular és fer una pulsereta, jo m'he permès fer-ne una, i la vol entregar, per favor, a la senyora diputada, una pulsereta perquè se la pugui penjar en la petició que va fer l'any 2010 el president d'esta Diputació. L'alcaldessa Benicàssim, gràcies. Moltes gràcies. Senyor Colomer, té la paraula. Sí, bon dia, moltes gràcies. Anem a votar a favor de la proposta. És un tema, no vaig a dir que és un clàssic, però quasi bé, no? Des de baix en relació a l'Hospital Provincial, a la necessitat de millorar la qualitat, la tecnologia, per tant no podem més que a entendre que la moció està ben formulada, nosaltres l'hem presentada també en altres ocasions, aquí en el Consorci forma part de l'agenda més urgent que venim plantejant i tant de bo ens posarem d'acord tots plegats en esta demanda més que justificada. Gràcies. Senyora Marques, té la paraula. Sí, gràcies, president.
Res descubrir si els explique la gran transformació de l'Hospital Provincial, de lo que era a lo que és un edifici modern, tant en les seues instal·lacions com en les seues infraestructures, en equipos de vanguardia, dirigits per professionals de gran prestigi, que treballen cada dia per oferir una atenció sanitària de qualitat a tots els ciutadans de la nostra província. L'excel·lència sanitària, reconeguda per milers de persones ateses en l'Hospital Provincial, s'aconsegueix a través de tres pilars fonamentals, com són la professionalitat, el tracte humà i la tecnologia. I a més, el compromís firme de les administracions, en este cas Diputació Provincial de Castelló i Conselleria de Sanitat, que van apostar ja fa uns quants anys per iniciar un procés de modernització tecnològica que ha dut a convertir l'hospital en el centre de primera línia assistencial que avui és. L'Hospital Provincial compta en una tecnologia d'última generació posar al servei del ciutadà, com no pot ser d'altra forma, per a sanar i millorar dolències i enfermetats tan arraigades en la nostra societat com poden ser les oncològiques. Dins d'aquesta tecnologia s'encontren els dos acceleradors lineals per al tractament radioteràpic en pacients oncològics que tan bons resultats estan donant, perquè avui podem dir que en molts casos de càncer, l'enfermetat és curable gràcies, per un costat, als avanços de la investigació que el propi hospital se sent orgullós d'ells, doncs a través de la Fundació se fomenten tant l'activitat investigadora com la inversió de noves tecnologies i el coneixement de les tècniques més pioneres. Però per a seguir avançant en l'objectiu propost i fer del Consorci Hospitalari de Castelló un hospital públic, modern i funcional, especialitzat entre altres en tractaments oncològics, devem de seguir apostant i fomentant la investigació i la formació i, sobretot, seguir apostant per la modernització a través de la implantació de nous equipos moderns i tecnològicament avançats que permetisquen complementar els existents. I després el compromís que demana el Partit Popular en la seva esmena, el compromís de totes les administracions que formen el Consorci, el de continuar en els processos de modernització a través de la implantació de nous equipos tecnològics que complementen els existents. Qui som nosaltres per arrogar-nos el dret de decidir si és un tercer accelerador lineal o un altre dels equipos que avui per avui estan a l'abast en el mercat de noves tecnologies? No crec que siguem els polítics ni així el Pleno de la Diputació qui tingui que decidir aquestes coses. Per tant, sumem-nos tots a la innovació permanent per a oferir als ciutadans els millors serveis sanitaris de qualitat que pot oferir l'Hospital Provincial. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Colomer. Sometem a votació el dictamen, que és l'esmena de substitució presentada per el grup popular. Vots a favor? En contra? S'aprova en conseqüència el dictamen con el voto favorable del grup popular i el voto en contra del grup socialista i compromís. Agraïsc als portaveus l'exquisit cas que han fet a la meva advertència. Mai havia sigut tan eficient unes paraules tan curtes. Han parlat en els 5 minuts, han parlat els 3. Espero que no trenquem la tendència al llarg del plenari. Dono lectura al punt número 6, senyor secretari. Dictamen sobre la enmienda de sustitución presentada por el Grupo Popular a la moción presentada por el Grupo Socialista sobre el copago en servicios sociales. El dictamen es favorable por mayoría a la enmienda presentada. Señor Colomer, té la paraula. Sí, moltes gràcies, senyor president. També una certa vocació de... d'agilitat, perquè aquesta és una qüestió que recordarem tots, l'hem debatuda unes quantes vegades en aquest plenari. Sempre hem entès que portar el compliment de la llei de la dependència, la defensa dels dependents, tenia molt a veure amb els drets humans, amb els drets fonamentals de les persones, amb la qualitat de vida de la gent, però també en el municipalisme, vull dir que la Diputació Provincial pugui parlar dels dependents, dels discapacitats d'aquest territori és una cosa molt important perquè té a veure amb el dia a dia dels alcaldes, dels regidors, dels departaments dels serveis socials que han fet gran el municipalisme i han omplit pàgines glorioses d'esforç, moltes vegades de competències impròpies, però sempre en la millor vocació de donar servei i de lluitar per la cohesió social, per la igualtat d'oportunitats i per atendre els que més ho necessiten. Com que aquesta és la bandera de tants alcaldes, atendre els que més ho necessiten, evidentment la dependència al món de la discapacitat és una qüestió que està en el frontispici, en la jerarquia primera d'allò que ha de ser l'agenda
més urgent de la política i també, per descomptat, d'esta casa. I sempre hem trobat a faltar el pols polític, la voluntat, en moments molt difícils, en les hores baixes que ha passat la llei de la dependència, en l'aparició de normativa nociva, perjudicial, en l'aparició, ja entre directament en el tema que avui ens ocupa, que també ha mobilitzat a tots els col·lectius de familiars, associacions i afectats, el decretazo del copagament que tant de mal ha fet i que finalment aquí en esta sala recordarem tots els que estem aquí, recordarem perfectament la de mentires que se'ns ha contat per part del govern de la Diputació, de que això està resolt, de que això està consensuat, ahir estan les gravacions i el diari de sessions i les actes. Després de tot això, finalment, no fa massa dies, no fa massa jornades, fa algunes poques setmanes que al capdavall el Tribunal Superior de Justícia va tombar el decret que no tenia res d'impecable i que tenia molt de cruel, d'injust i de pervers contra les persones i, per tant, contra les ciutats i els ciutadans. I quina part de les ciutats? La més fràgil, la més vulnerable. Per tant, avui té tot el trellat, tot el sentit del món que vinguem aquí a demanar una reconsideració. Ja no ens importa tant que hi hagi una rectificació de tot el que es va dir, que ha sigut tot mentira, senyora Pallardó, tot el que se'ns va dir era mentira. Al final no hi havia cap consens, no s'havia tancat res, no hi havia cap acord, i ha sigut el Tribunal Superior qui li ha tombat al Consell la seva pretensió del copagament. Un copagament que no té res que veure en el compliment de la llei de la dependència. Fal·làcia més burda no l'hem sentit en la vida, no? Perquè això només passa en esta comunitat de Cotino, en esta comunitat, i dic Cotino perquè va ser un dels que més va conrear, el que més va cultivar, ara caquis, però aleshores el discurs contra la llei i contra governs socialistes de l'administració central de l'Estat. Tot era mentira, era una decisió que ni tenia que veure en l'austeritat, com han demostrat els col·lectius afectats, ni tenia que veure en l'economia, ni tenia que veure en un error puntual, té que veure directament, i és el més trist, senyor Moliner, té que veure en la ideologia, en la voluntat de dissenyar una societat classista, d'excluïts, perquè si no, no s'entén com després de que el Tribunal Superior de Justícia tombe el decret del senyor Fabra, encara vulguem fer l'operació frívola, perversa, de rescatar de les cunetes on els tribunals i la sensatesa han deixat el seu decret, rescatar-lo, vigoritzar-lo i aprovar una normativa específica per a que el copagament, contra viento i marea, contra l'opinió dels afectats, dels malalts, la memòria dels 3.000 dependents que han mort en esta província de Castelló aguardant l'ajuda, contra tot això encara vulguen perpetrar des del Consell de la Generalitat una nova normativa per a, contra viento i marea, vull insistir, consumar el decret, apuntalar-lo bé, no equivocar-se tècnicament esta vegada, apuntalar-lo bé per a practicar el copagament que condemna directament a la misèria, a l'exclusió, al desequilibri econòmic a moltes famílies i a molts afectats, com vostès hauran escoltat, com jo i com nosaltres, en primera persona. Acabe. I tal vegada no caldrà ni segona intervenció, perquè ho hem raonat moltes vegades, senyor Moliner. Per tant, sé que vostès no tenen capacitat normativa en aquesta qüestió, senyor Moliner, però torne a invocar el paper excel·lent que vostè podria jugar i que aquesta Diputació podria jugar interpretant bé el sentiment de molts alcaldes i molts regidors de serveis socials i molts afectats i malalts i familiars d'esta província, si ens poguérem transformar en un lobby o una plataforma de pressió per a que Alberto Fabra claudicare d'una vegada per totes en la voluntat d'aplicar el copagament. No és el mateix que vostè gira el cap o pegue la cabota, que vostè alce el cap, no és el mateix. En el seu cap està al capdavall l'esperança o la derrota, no? I sobretot el paper i la dignitat d'esta institució.
i tenim que plantar-nos i dir, ja que els tribunals han tombat aquest decret, no tornen a reinventar-lo, no busquen la gatera per a tornar a entrar a l'edifici del classisme i de l'exclusió social. No ho intenten més, senten-se en una taula, dialoguen, perquè aquestes coses no es poden resoldre en els tribunals. La política, si alguna raó de ser té, és que pugui obrir la porta a l'imperi del diàleg i del consens. I en les organitzacions afectades, vostès tenen que parlar després, sobretot, del cop que ha significat el fallo del Tribunal Superior de Justícia. En aquesta voluntat, senyor Moliner, i acabe, hem portat aquesta moció i espero avui que hi hagi una rectificació que deixi d'una vegada per totes a la Diputació de Castelló a l'alçada d'aquestes circumstàncies. Gràcies. Gràcies, senyor Mandereu, de la paraula. Gràcies, senyor president. La nostra posició és llargament coneguda en aquesta casa. Entenem que la sentència ha sigut demolidora per als interessos del Partit Popular i ens sembla que l'esmena que es presenta no està a l'alçada de la realitat jurídica i sobretot social. Per tant, votarem en contra de l'esmena i votaríem, si poguérem, a favor de la moció del Partit Socialista. Moltes gràcies, senyor Mandereu. Senyora Pallardó, té la paraula. No comptabilitzarem aquests temps. No sé, va, me sents? Me sent? Se sent? La tècnica només vol que parlem el senyor Colomer, la interventora, jo. Solo funciona este. Si vos sentase así. Sí, ara, sí, gràcies. Bueno, menys mal. Gràcies, senyor president.
Senyores i senyors diputats, en primer lloc m'agradaria puntualitzar algunes coses que no han quedat clares en la seva moció i tampoc en la seva intervenció, i m'agradaria explicar-les perquè no crec que ho hagi fet de forma intencionada ni interessada, però el cert és que cal informar d'algunes qüestions i cal puntualitzar-ne algunes altres. Mire, en primer lloc, deixar per supost clar que la Conselleria va complir escrupulosament aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia, que cal llegir des de les qüestions de forma hasta les qüestions de fons, senyor Colomer, per tal de poder-la interpretar. Bé, per supost, mostra la seva voluntat de respectar i de complir amb el principi de la reserva de llei. En segon lloc, dir-li que la sentència del Tribunal Superior de Justícia en cap moment qüestiona el copagament. Vostè, en la seva moció, en la primera línia ja diu que és una sentència que anul·la el copagament de persones majors i amb discapacitat. No és cert, senyor Colomer, ja ho sap perfectament. Esta sentència, el que anul·la, no és altra cosa que la fórmula legal exigible. És el que qüestiona, és a dir, el que establix és que el copagament s'ha de realitzar en base no a un preu públic, sinó a una tassa. I és més, ho fa perquè entén que els serveis que finança la Generalitat Valenciana són serveis essencials i serveis absolutament indispensables per a les persones majors i per a les persones amb discapacitat. I la sentència, si l'ha llegida bé, dona per supost que les aportacions econòmiques s'han de realitzar emparant-se precisament en aquesta llei de la dependència que la considera el marc normatiu adequat. En tercer lloc, la sentència estableix que el marc normatiu no pot ser un decret, que és la fórmula que ha agafat la Conselleria, sinó que ha de ser una llei, i no una llei qualsevol, la llei de més rango de la comunitat, una llei aprovada per les Corts Valencianes. I en quart lloc, senyor Colomer, el decret 113/2013 del 2 d'agost de la Conselleria, el que fa és referir-se a la regulació de les aportacions econòmiques que fan les persones no dependents, però en cap cas està qüestionant ni està dient res ni pronunciant-se al voltant de l'ordre 21/2012 que regula el copagament de les persones amb discapacitat i de les persones majors dependents que està en plena vigència. Cal recordar que aquesta ordre no és altra cosa que eixa norma autonòmica que transposa els acords de l'aplicació de la llei de la dependència de 2006, que no cal que li ho diga, però li ho diré. És una llei pensada, dissenyada, aprovada pel govern socialista, pel seu govern. Mirem, anem a dimensionar exactament la sentència. Anem a dimensionar què ha suposat l'anul·lació d'aquest decret. Li diré que de les 8.600 resolucions que la Conselleria de Benestar Social va enviar a persones dependents i no dependents, d'aquestes 8.600, 1.668 són les persones a les que afectaria el decret, que tampoc les afecta perquè d'aquestes 1.668 són 950 exactament les afectades pel decret, perquè la resta, la diferència entre les 950 i les 1.668, són aproximadament 718 persones, que són persones que copaguen 0 euros. I pel que fa als majors, cal destacar que de quasi 10.000 places finançades, places residencials finançades en aquesta comunitat per la Generalitat Valenciana. Només n'hi ha 2.400 que són les que estan ocupades per les persones majors no dependents i, per tant, són les afectades pel decret. En total, en tota la comunitat, estem parlant de 3.350 persones, el que suposa un 24% en el cas de les persones de residències, en el cas de les persones majors, i suposa un 10,7% en el cas de les persones que tenen places en centres de discapacitats. De manera que, en total, de les 18.800 places que n'hi ha en aquesta comunitat, entre persones amb discapacitat i entre persones majors, estem parlant que el decret afecta a un 17,8%. I crec que és interessant, i vostè no ho explica, però crec que és interessant per conèixer exactament quin és l'efecte que té l'anul·lació d'aquest decret, perquè vull aclarir-li que l'objectiu del decret aprovat per la Conselleria recentment pretén aconseguir la igualtat de tracte i l'equitat entre persones dependents i no dependents, tant del món dels majors com del món de la discapacitat. Perquè, senyor Colomer, amb dos són usuaris del mateix tipus de servici i un, els dependents, tenen que copagar en base a la seva llei de la dependència del 2006 aprovada pel Partit Socialista i els no dependents no. I, per cert, aprovada pel Partit Socialista, i li diré que també va comptar en els vots a favor del Partit Popular i en els vots a favor d'Esquerra Unida, perquè el 2006, per lo vist, tots estàvem d'acord en la necessitat de copagar. El 2006 tots teníem clar que els usuaris tenien que fer aportacions econòmiques per a mantenir el servei que es presten. El mateix que ha fet ara la Generalitat en les persones no dependents és el que va fer en el seu moment el govern del seu partit en les persones dependents. I vaja, vostè ara li pareix mal. Mira, això és la incoherència i això és la incongruència de les polítiques socialistes de qui pretén
prendre partit per criteris electoralistes. Important i gairebé la sostenibilitat del sistema, però només quan vostès governen, no quan governem els altres. Jo, fixes, puc inclús entendre al senyor Nom de Déu que puga vindre ací, que puga explicar el seu sistema, com faria el copago, que puga criticar o que puga reivindicar una altra fórmula per articular el copago en la Comunitat Valenciana. El puc entendre perquè el seu partit, el del senyor Nom de Déu, en cap moment ha tingut responsabilitats ni al govern de la nació, ni al govern de la Comunitat Valenciana, ni al govern d'esta institució provincial. Però a vostè, senyor Colomer, no el puc entendre, perquè en esta comunitat, en la Comunitat Valenciana, el primer decret de preus públics va ser el que el seu govern, el govern socialista, el govern presidit per Joan Lerma, en el decret 23/1993 va aprovar per a persones majors i per a persones amb discapacitat. I mire per a on, jo no sé si vostè ho sap, però en eixa fecha, en febrer de 1993, el director general de Serveis Socials era el portaveu del PSOE, Antonio Torres, que ara està en un partit que clama les Corts Valencianes en contra del copago. I és cert que se va excloure les discapacitats del decret. És cert, a unes quantes setmanes de les eleccions autonòmiques de 1995. Si és que el del seu partit, senyor Colomer, és per a morir-se. I com veu, el decret, la figura del decret de preu públic, no l'ha inventada el Partit Popular de la Comunitat Valenciana, no l'ha descobert el Partit Popular, se dona ja i se dona en quasi totes les comunitats espanyoles. I així en esta està en coherència en una normativa important, vull dir, n'hi ha una ampla normativa, en concret jo he triat només una per no fer-ho llarg, que és la llei 5/1997, el seu article 60, diu exactament, el govern valenciano podrà regular mediante decreto las aportaciones de los usuarios y las usuarias destinadas a financiar los servicios sociales especializados recibidos mediante la fijación de los correspondientes importes de los precios públicos. A més, es una fórmula que va a ser informada per la Direcció General de Tributs, que va a ser informada per l'Abogacia de l'Estat i que ningú es va oposar a la naturalesa jurídica de la mateixa. Ara és cert que el Tribunal Superior de Justícia ha considerat que cal fer-ho d'una altra forma, ha considerat que cal fer-lo a través d'una tassa i que, per tant, cal fer-lo a través d'una llei i, per tant, la Generalitat Valenciana aixina ho va a fer. Però no vull donar la sensació que aquest ha sigut un invent nostre o ho hem descobert nosaltres. Mira, senyor Colomer, senyor Nom de Déu, dir-los que la Generalitat Valenciana garantitza i garantirà, siga en preu públic, siga en tassa, la realització de les aportacions en funció de la seva responsabilitat econòmica. Vol dir que la família que més tinga, la persona que més tinga, més haurà de pagar, perquè això és la base de les polítiques progressistes socials. I nosaltres estàvem ahir en el 2006 i estem així en aquest moment. Mira, només per acabar, que ja sé que el president m'està cridant l'atenció, només per acabar, dues qüestions. Per una banda, la conselleria segueix atenent les propostes del sector que van a millorar, sense cap dubte, la situació inicial del primer decret i que se van a incloure en la llei de tasses. I per una altra banda, estem davant d'un procés judicial que encara no s'ha tancat, que encara no ha acabat. I una i l'altra cosa, mereixen el treball i tota la prudència que s'espera de qui governa. I no sé, senyor Colomer, si de qui pertany a un partit que es caracteritza per fer una oposició, sincerament, d'escassa musculatura moral, de lògica perversa i de pancarta reversible. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Senyor Colomer, molt breument. Bueno, lo del seu partit és per a morir-se, no? Ha dit literalment. Jo en moltes coses no entraré, lamentar que vivim un nou episodi de pèrdua d'oportunitat de situar a la Diputació en la línia d'una sensibilitat social que no representa a vostè, senyora Pallardó. I al parlar de vostè arrastra a tota la Diputació, evidentment, i al president i a tots, estan en una òrbita que no és la de les organitzacions de familiars, d'afectats, de malalts. Estan en una altra òrbita i això és molt greu, és el principi del fi del que és la utilitat d'una institució. I vull dir-li només dues coses. El seu partit és per a morir-se, diu, referint-se al PSOE. No sé, jo el tema de per a morir-se tal dia com avui, de moment el que sí que sé, i duc xifres territorialitzades de la província de Castelló, no com vostè, que li han passat la fitxa a nivell d'autonomia perquè no hi ha defensa territorialitzada, perquè no hi ha... perquè la història és de fer més cas als mandos de València que a la gent, a les famílies i als col·lectius de la província de Castelló. Ahir és on jo volia situar el debat. Per a morir-se, realment, i amb molta tristesa ho hem de pronunciar, 3.000 castellonencs esperant notícies
de esa generalitat que vostè avui torne a defendre, per a morir-se la gent aguardant una resposta, no és de risa, senyora Pallardó, no és per a riure, aguardant una resposta. No és un tenor literal el que estic usant nostre, és el que tots els col·lectius i les persones significadíssimes de la província de Castelló ens traslladen. En memòria de tota aquesta gent que el Consell no ha tingut ni la decència de contestar-nos tenint dret i drets, aguardant l'ajuda, la prestació, pues tenim aquest balanç que jo, des de luego, no convida ni a fer el discurs triomfalista ni d'autosatisfacció que vostè torni a proclamar. I sobretot, el segon punt, i acabe, el que reclamava és reivindicar, perquè això és la raó de ser de portar aquest debat aquí, reivindicar el paper dels alcaldes del PP i del PSOE i de qualsevol partit que hagi tingut responsabilitat en les polítiques socials a peu de carrer, que el PP en l'última llei ens ha confiscat i que s'acaba el període en el que els ajuntaments han donat una lliçó de models, de responsabilitat, de sensibilitat en les polítiques socials. I aprofitem esta moció que té molt a veure en el tema de la dependència i per a oposar-nos a este decretazo, el paper dels ajuntaments que està sent hurtat, furtat per part de la nova llei de racionalització, entre cometes, de la funció de l'administració local. Per tant, jo crec que esta diputació es tindria que situar ahí, plantant-li cara al senyor Fabra per el decretazo i l'obstinació en tornar a buscar-li la fórmula legal per a no deixar de confiscar diners, i el tema de que els ajuntaments ens han arrebatat una competència que, sincerament, en moltes dificultats i de tots els colors polítics s'està complint, s'està fent bé, perquè se coneix la cara, ulls, misèries i problemes de la gent a cada poble. Jo crec que ahir vostè hauria de tindre un discurs alternatiu i no el tenen, malauradament. No? Moltes gràcies. Gràcies, senyor Colomer. Senyor... No. Gràcies, senyor president. Mire, m'agradaria que escoltaren atentament això que vaig a llegir-los, especialment vostè, senyor Colomer. Mire, quien tenga más recursos pagará más parte del servicio de dependencia. Se trata de que el servicio que tiene un coste elevado sea sufragado por el usuario según su capacidad económica. Supongamos que un enfermo de Alzheimer precisa una plaza en una residencia que cuesta 1.700 euros al mes y recibe una pensión máxima unos 1.900 euros. Además, no tiene familiares ni otras cargas. Lo lógico es que pague el 90% del coste de la residencia. Pero si el usuario percibe una pensión de 600 euros y no tiene más recursos, el sistema tendrá que aportar los 1.000 euros restantes. Quien disponga de más recursos pagará más del servicio, pero quien tenga menos, obviamente, no puede hacer frente a más pago. Este es el principio de la solidaridad. Mire, aquest es el verdadero esperit de la llei de la dependència. Aquest es el verdadero esperit del decret aprovat per el govern valencià i aquell és l'esperit, sense cap dubte, que tindrà la llei de tasses. I aquestes declaracions les podria haver fet qualsevol membre del govern valencià, les podria haver fet el president Fabra, les podria haver fet la consellera Sánchez Zaplana o les podria haver fet jo mateixa. Continua dient, salvo que alguien quiera jugar a la demagogia negativa, espero que haya pleno acuerdo. I és més, afegís en molt mal gust, per cert, des del meu punt de mira, no es justo ni ético que los familiares vacíen el patrimonio de las personas dependientes y luego las lleven a una residencia. Estas son declaraciones, señor Colomer, del ministro de Treball y de Afers Socials del año 2006, del señor Caldera. Nosotros no juguem a la demagogia, probablemente el señor Caldera ya el conocía a usted y ya era un mensaje indirecto que le estaba donando, porque de veres que vostès desde el seu partit, malauradamente, sí están jugant molt, molt a la demagogia en el tema del copago. Y son cosas que nosotros no podemos tolerar. ¿Vostè pensa realmente que está en disposición de sentarse en ese escó representante al Partido Socialista y de donarnos clases de cómo articular, donarnos lliçons de cómo articular el copago en esta comunidad? Mire, el año 2006, que yo sabía, vostè ya estaba en política, ya militaba en forces de Esquerra Progresista. Mire, vostè no le he trobat en cap moment ni cap retall de prensa ni cap intervenció en el que vostè es posicionara en contra del plantejament del señor Caldera y del Partido Socialista entonces en el govern.
eren objetivos de la seva llei y son objetivos del nuestro gobierno valencià. Ordenar las aportaciones que están muy desordenadas, las aportaciones que los usuarios del servicio deben de hacer y deben cobrir per tal de hacerlo sostenibles. O si no, ¿cómo explica usted que un colectivo majoritari como el colectivo de dependents, hacha de pagar pels serveis que es presten y un colectivo como els no dependents, absolutamente minoritari, no hacha de pagar? ¿Vostè creu que es just realmente que siga el colectivo más vulnerable, el colectivo de dependents, qui copague, y el colectivo menos vulnerable de no dependents, qui no copague? ¿Vostè creu que es normal que n'hi hagi persones en rendes de 30.000, 40.000 y 50.000 euros anuals que no aporten res al sistema per tal de rebre un servei públic? Mire, tinga en compte, porque es una cuestión de responsabilidad, que el adecuado financiamiento de un servei es también garantía de la seva universalidad. Y no más cuando un servei está adecuadamente financiado, es para donar entrada a nuevos usuarios. Tinguen capacidad económica o no la tinguen. Y eso es el que fa el gobierno valenciano, no es proteger a las personas que están dentro del sistema, sino también a las personas que están fuera y que pueden entrar en un momento determinado. Mire, al final, ustedes volen fer creure que la societat, a la sociedad, que el copago lo ha descobert el Partido Popular de la Comunidad Valenciana. Y no se lo podemos tolerar, porque ahora, en la actualidad, aun ustedes están gobernando, vostès estan aprovant ordenances fiscals reguladores per tal de fer aportacions econòmiques per a finançar i poder aportar a la prestació de serveis. O com se pensa vostè que se regula el sistema d'ajuda a domicili en Alboraya, per exemple? O en Pego, o en Burjassot, o en Ontenient. Mire, són pobles on governen vostès, o en Alginet, que n'hi ha un quatripartit i l'alcaldia l'ostenta una persona del partit del bloc. Mire, vostès... ¿Cómo expliquen eso? ¿Por qué así están exigiendo una cosa y cuando ustedes gobernen no exigen un altre? ¿Y usted sabe cómo regula el copago a la comunidad andaluza? Mire, le diré una cosa. En Andalucía ni siquiera se te encontra la linealidad, la proporcionalidad. En Andalucía se fa de forma lineal y a eso le parece bien. Y sabe cómo es fan Asturias, pero no només en provincias donde están ustedes, en comunidades donde gobernen ustedes. En toda España hay un montón de comunidades aun todo este tema, el tema del copago, regula per decret, per preu públic. Está La Rioja, está Madrid, está el País Vasco, está Cataluña, está Galicia, está Cantabria, Castella, Lleó. Mire, así... El TSJ, es cert, ens ha dit que ho hem de fer d'una altra forma, que ho hem de fer a través d'una tassa i, per tant, a través d'una llei, i aixina ho anem a fer, perquè nosaltres tenim la responsabilitat de governar. Tenim la responsabilitat d'aplicar la llei de la dependència des d'un punt de vista d'eficàcia, d'igualtat i de progressivitat. Senyor Colomer, li ho vaig dir ja una volta i li ho torno a repetir. Vostè va per la política de Juana Sinarco i de Bill Singeis, donant lliçons allà on va, i quan vostès governen no fan res de lo que diuen i de lo que defensen. Mire, només per acabar, de veres, jo considero que ja està bé de negociar sempre en el diable per tal de deteriorar la imatge política del Partit Popular d'esta comunitat. Ja està bé, senyor Colomer, senyor Nomedeu, perquè qui així actua, més tard o més pronte, acaba descobrint que el que ha perdut ha sigut la seva pròpia ànima. I es diré, senyors portaveus, que en política, fins i tot en política, especialment en l'àrea social, és important, més del que pareix, no tindre ànima. Tindre ànima, perdó. Potser per això continuen sent un accident electoral en esta comunitat i en esta província. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies. Sometem a votació el dictamen. Entenem que votem l'esmena de... presentada per el Grup Popular. Vots a favor de l'esmena, del dictamen? En contra? Ja sabia jo que l'alegria dels temps no anava a durar molt. De tota manera, intentaré seguir sent insistent per a fer complir-los al llarg del plenari. Senyor secretari, organitzen-se i seguisquen el punt número 7. Sí, el punto 7, pues, es dación de cuenta, en este caso del informe, sobre el personal eventual que preceptúa y establece la ley de racionalización y sostenibilidad del sector público. Dono lectura al punto número 8. Es el dictamen de aprobación del reglamento, de la modificación del reglamento orgánico provincial y el dictamen es favorable por unanimidad. Somete a votación el dictamen. ¿Votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Dono lectura al punto número 9, dice el área de infraestructuras. El punto 9 aparece en formato proposición, con lo cual debería ratificarse la inclusión en el orden del día.
y hace referencia a la proposición de modificación de la base decimosegunda y decimotercera del Plan de Mejora de Eficiencia Hídrica. El dictamen de la comisión es favorable por unanimidad. Somete a votación el dictamen. ¿Votos a favor? La ratificación. Perdón. Perdón, señor secretari, ya que votar la urgencia en primer lloc inclourien en la votación, como siempre, la de todos los puntos que os requerís que hallar del plenari. ¿Votos a favor de la urgencia? Unanimidad, señor presidente. Respecto del dictamen, ¿votos a favor? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 10. Es un punto de acción de cuenta sobre las actuaciones llevadas a efecto por esta administración en relación con los incendios de Andilla. Señor Balachina, de la palabra. Gracias, señor presidente, y buenas tardes. Esta es la cuarta actuación en favor de los 5 municipios que padecieron el incendio originado en la provincia vecina de Andilla y por la cual se da cuenta de que la totalidad de las 21 actuaciones que se van a llevar a cabo o se están llevando a cabo han sido ya adjudicadas. Digo llevando a cabo porque el reglamento permitía incluso que las actuaciones, aquellas que tuviesen una consideración de urgencia, estuviesen iniciadas o incluso concluidas. En este momento, por tanto, de esas actuaciones donde la Diputación aporta el 50% que correspondería a los municipios, el Gobierno de España ha aceptado, es decir, ha dicho que sí a las adjudicaciones, a las 21 adjudicaciones de los 5 alcaldes de Altura, Teresa, Sacañet, Vejís y Jérica, y está en este momento ordenado al Tesoro la transmisión de su partida presupuestaria. Por tanto, serán, creo recordar, 560.000 euros los que se van a invertir o se están invirtiendo ahora en estos 5 municipios, la mitad de las cuales las aportará el Gobierno de España y la otra mitad la Diputación Provincial de Castellón. Hubo una actuación previa al 100% por parte del Gobierno de España que atendió a 4 municipios, a Teresa, Altura, Jérica y a Vejís, y previamente 2 más, tanto para atender a los ganaderos en los primeros días del incendio por la falta de comida del ganado que fue financiado exclusivamente por la Diputación Provincial, de la misma forma que tanto bomberos como servicios de la Diputación actuaron en aquellas fechas en caminos, pistas y carreteras adyacentes a la zona afectada por el incendio. Gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor Balachina. Doy lectura, señor secretario, al punto número 11, dice la Comisión de Hacienda. Sí, es también de dación de cuenta el decreto de presidencia número 2557, relativo a las líneas del presupuesto 2015. Sí, como comenté en la Comisión de Hacienda de la pasada semana, la previsión que han hecho los técnicos recoge diversas referencias. Hay una que, tal y como anuncié, es la que efectivamente es segura, es cierta, que es la de la situación de la deuda, porque la deuda ya está contraída y, por tanto, son pagos que están ya pactados con las entidades financieras. Eso supone que de los 9 capítulos de la previsión de gastos, este, el 9º, el de amortización, el de devolución de deuda, es un dato cierto y, por tanto, ya podría formar parte del presupuesto del 2015. Y lo que viene a decir ese texto del servicio de intervención es que en la actualidad, en este ejercicio, cuando termine el año, a 31 de diciembre de 2012, lo que debemos a los bancos por parte de la Diputación Provincial no serán los 60 millones que debemos en este momento, de los 100 millones que habían en julio del 2011, habían 100 millones, ahora hay 60, a final de este año habrán 57.700.000 euros y al final del año siguiente, es decir, que hace esta previsión presupuestaria para el año próximo, serán 48.400.000 euros, en lugar de los 100 millones de euros que había en julio del 2011. Eso supone que el nivel de endeudamiento de la Diputación Provincial, cuyo techo sitúa la Hacienda en este año en el 110% del presupuesto, es decir, llega a ser razonable hasta endeudarse en todos los ingresos anuales, en todo un presupuesto, esa cantidad, en lugar de estar en el 110, que hoy está justo en el 50, bajará al 40% el nivel de endeudamiento. Es decir, nuestra deuda representará solo el 40% de nuestros ingresos anuales. Muchas gracias, señor Balachina.
Señor secretario, la palabra para el punto número 2. Sí, dictamen, aprobación definitiva del expediente para la cesión de uso a la Asociación para la Promoción y Defensa del Aceite Serrano Espadán de los terrenos de la Diputación Provincial en la Cartuja de Valldecrís de Altura. El dictamen es favorable por unanimidad. ¿Votos a favor del dictamen? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 3. Proposición, aprobación expediente 7/2014 de modificación presupuestaria del presupuesto de la Diputación a través de suplementos de crédito y créditos extraordinarios. El dictamen de la comisión es favorable por mayoría. Sí, muy sucintamente, esta modificación de créditos pretende diversas actuaciones en materia de equipamiento a asociaciones de carácter social y, además, otras dos actuaciones. Una de ellas es en cuatro repetidores titularidad de la Diputación Provincial, que es la totalidad de las solicitudes que habían de los ayuntamientos, poder ampliar el número de canales que tenían hasta alcanzar la totalidad, como el resto de repetidores. Y después, una segunda actuación, que es la más importante, es que, como todo el mundo conoce, la Diputación y la Provincia de Castellón disfruta del colegio público de Peñeta, que es el de mayor calidad deportiva de toda España. No hay ningún otro con ese nivel deportivo y, además, con carácter público. Y entonces lo que se va a llevar a cabo es una actuación en las instalaciones deportivas, en concreto en la pista de atletismo. Son 240.000 los euros previstos, aunque lo previsible es que haya una baja, para sustituir la actual zona de caucho, el antiguo tartán por el que corren nuestros jóvenes atletas, para poner el que merecen. El actual está en un alto nivel de deterioro y cabe recordar que los alumnos de este nuestro único colegio de la Diputación Provincial, el Colegio Público de Peñeta, donde tiene a jóvenes atletas, incluso en situación de residencia, durmiendo y comiendo en el colegio, es campeón de España en juegos escolares, en alevín, en infantil, en cadete, es decir, en todas las categorías, tanto en masculino como en femenino, y creo que la justa correspondencia al esfuerzo de nuestros jóvenes, tanto en nivel académico como en deportivo, es responderles con las mejores instalaciones educativas y deportivas en este caso. Muchas gracias, señor secretario. Bueno, sometemos a votación el dictamen del punto número 13. Votos a favor. En contra, abstenciones. Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y la abstención del Grupo Socialista y Compromís. Don lectura al punto número 14. Proposición, aprobación, expediente 6/2014 de modificación presupuestaria mediante créditos extraordinarios y suplementos de crédito financiado con el Fondo de Contingencia del Presupuesto 2014. El dictamen de la comisión es favorable por mayoría. Sometido a votación el dictamen. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstenciones? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Compromís y la abstención del Grupo Socialista. Doy lectura al punto número 15. Estación de cuenta, en este caso, del estado de ejecución del presupuesto de la Diputación y sus organismos autónomos y de la información a remitir para el cumplimiento de las obligaciones contempladas en la orden del Ministerio de Hacienda, por la que se desarrollan las obligaciones de suministro de información previstas en la Ley 2/2012 de Estabilidad Presupuestaria y Sostenibilidad Financiera, referenciada al tercer trimestre del 2014. Señor Barracina, de la palabra. Gracias, señor presidente. Este estado contable lo que hace es informar trimestralmente de la salud económica de la Diputación en tres parámetros que exige la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria a las 8.000 entidades locales de España. Y viene a decir tres cosas. Una, que la Diputación Provincial cumple con la regla de gasto ajustadamente, porque de los 120 millones del presupuesto, 140, el presupuesto definitivo, tenemos un margen de 125.000 euros, es decir, la Diputación propone ejecutar el máximo del techo de gasto permitido y, por tanto, llevar a cabo cuantas más acciones en la provincia mejor. Es decir, la regla de gasto la cumplimos por 125.000 euros, que tenemos capacidad financiera, que esto viene a decir que la Diputación Provincial hoy tiene recursos suficientes y excedería en 5.700.000 euros sus ingresos sobre sus gastos
ordinarios. Por tanto, la situación es de estabilidad. Si se cumple con el criterio de estabilidad, tienes capacidad de financiación, como es el caso de la Diputación, en 5.700.000 euros. De no cumplirla, tendríamos necesidad de financiación y, por tanto, obligación de recurrir a créditos o de reducir gastos, cosa que no ocurre. Y el tercero de los elementos que cumplimos, el tercero y último de los que se da cuenta en este estado de ejecución presupuestaria del tercer trimestre, el que termina a finales de septiembre, habla de la situación de la deuda viva con los bancos. Como he dicho anteriormente, en este momento es de 60 millones de euros, 40 menos que al principio de la legislatura, y supone un porcentaje de deuda del 50,1% de sus recursos ordinarios, de sus ingresos corrientes, y por tanto no alcanza el 110% permitido. Muchas gracias. Dan lectura, señor secretario, al punto número 7. Es también de dación de cuenta del informe conjunto de intervención tesorería de morosidad referido al tercer trimestre del 2014. Señor Borrachina, de la palabra. Gracias, señor presidente. Este punto, el 16º y el 17º, lo que hace es dar cuenta de obligatoria para todas las entidades locales de la rapidez o la lentitud con la que pagamos a los particulares. Entonces, el primero de los puntos, el 16º, responde a la ley de morosidad, es decir, a la deuda comercial. Y viene a decir que esta Diputación paga en cinco días, 5,2 días, que sería 5 días y 5 horas desde que se certifica que el servicio ha sido prestado adecuadamente o que la obra ha sido realizada de conformidad. Esto supone que las 1.005 facturas que se han pagado en el tercer trimestre, con un importe de 5.110.000 euros, ha tenido ese periodo medio de pago, el de 5,2 días. En concreto, el gasto corriente, es decir, el de papelería o los suministros que tengamos de telefonía, de luz, agua, se han pagado en 7,6 días y las inversiones en 3,7 días. Las inversiones, evidentemente, son de un mayor importe, pero el número de facturas es muy reducido, de 30. Esto supone que los intereses de demora pagados por haber hecho efectivos los abonos después de los 30 días es de 0 euros y, por tanto, no habría ningún pago de intereses de demora. El punto siguiente, si me permite, señor presidente, y así evito la intervención, es muy similar, pero no hace referencia al pago a particulares, sino que viene de una ley, la Ley de Estabilidad Presupuestaria. Es la primera vez que se da cuenta en este pleno y tendremos que hacerlo mensualmente, y es también un periodo medio de pago, es decir, cuánto tardamos en pagar a nuestros proveedores, pero el cálculo es de forma distinta. En este nuevo cálculo, y primero que realiza el servicio de intervención, viene a decir que el periodo medio de pago del mes de septiembre, el anterior era referido a 3 meses, el de 5 días y 5 horas era a 3 meses el periodo medio, sin embargo, el del mes de septiembre sería 3,45 días, es decir, 3 días y medio. Cabe destacar, además, que los días son contados como días naturales, no días hábiles, es decir, que entre los 3 días y medio desde que la factura, el funcionario responsable y el diputado delegado han determinado, han firmado que es correcta la prestación del servicio hasta el ingreso en la cuenta corriente del particular, han transcurrido 3 días y medio, que podría incluir sábados y domingos, por tanto, porque se cuentan la totalidad de los días. Gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor secretario. Don lectura al punto número 18. Sí, es la proposición. Don lectura al punto número 17. Sí, bueno, el punto 17 era la dación de cuenta que ya había anticipado en cualquier caso el vicepresidente primero y era el relativo al periodo medio de pago del mes de septiembre, calculado de conformidad con lo establecido en el Real Decreto 635 del 2014. Ahora sí, don lectura. El punto 18 del orden del día es la proposición sobre la aprobación de la solicitud de ampliación en 120 mensualidades del periodo de reintegro de los saldos deudores de las liquidaciones definitivas de la participación en los tributos del Estado
del 2008 y 2009. El dictamen de la comisión informativa es favorable por unanimidad. Sobre la votación, el dictamen, votos a favor. Bueno, señor Baratina, de la palabra. Sí, simplemente esto hubo un... Hubieron dos liquidaciones que afectaron a todas las entidades locales, ayuntamientos y singularmente a diputaciones de 2008 y 2009, por las cuales había que retornar al Estado una subvención, la financiación ordinaria, que nos llega de la participación en ingresos del Estado, por el cual la diputación tenía que devolver 39.995.000 euros. Era en 5 años, hubo una concesión primera de aplazamiento a 10 años, pasamos, por tanto, de devolver algo más de 8 millones a algo menos de 4 millones de euros, que es lo que estamos devolviendo en este año, y ahora el Gobierno de España ha decidido recientemente que aquellos ayuntamientos y aquellas diputaciones que cumplan 4 requisitos podrán acceder a que, en lugar de devolver los 3.800.000, pasemos a devolver 1.700.000 aproximadamente. La Diputación Provincial en este momento hace esa solicitud y lo que hace en este punto es acreditar que efectivamente hemos presentado todas las cuentas del 2013 en tiempo y forma, que tenemos una previsión por parte de los servicios de intervención de acabar el año en situación de estabilidad, es decir, de comodidad económica, que nuestra deuda, como ya conocen los diputados y el público, es del 50% y, por tanto, no alcanza ni el 110 de la norma excepcional ni el 75 de la normativa general, y que el periodo medio de pago está por debajo de los 30 días, en el cual, como bien conocen, en este caso el termómetro que se utiliza, el indicador, es el de 3 días y medio, 3,45 días. Por tanto, cumpliendo los 4 requisitos, el Gobierno de España autoriza a que esa devolución sea alargado su plazo en 120 mensualidades. En términos prácticos, supone para los municipios de la provincia de Castellón para el año próximo 2.270.000 euros más de ingresos de los que disfrutará la Diputación, habiendo podido pedir este aplazamiento en la devolución, que supone ni más ni menos que unos mayores recursos, unos mayores ingresos ya a partir del 1 de enero próximo. Muchas gracias. Ahora sí, sobre tema de votación del dictamen, voto a favor. Unanimidad, señor presidente. Don lectura al punto número 10, audiencia de la Comisión de Cultura. Dictamen sobre la enmienda de adición presentada por el Grupo Popular a la moción presentada por el Grupo Compromís sobre la ruta del Santo Cáliz. El dictamen es favorable por unanimidad. Señor, le doy la palabra. Gracias, señor presidente. Este accidente electoral, como ha definido la señora Pallardó fa un moment, vol recordar, només per a l'acte, que ha rebut més vots de ciutadans i ciutadanes que tots i cada un dels diputats i diputades d'esta casa en els seus municipis, com a molt, a excepció dels senyors Moliner i la senyora Marco, que en cap dels dos encapçalaven la llista. Ho dic per una miqueta de correcció i educació respecte a la gent que ens vota. La llista que jo encapçalava, vostè anava tan a baix que per la llei d'on va traure menys vots que jo. La llista que jo encapçalava va traure més vots que l'alcalde de Nules, que l'alcaldessa de Benicàssim, etcètera, etcètera. Ho dic per una qüestió d'educació. Anant al que toca, que és la moció que hem presentat, pretén posar en valor el nostre patrimoni cultural, històric i artístic, i pensem que és fàcil, tan fàcil de defensar, que els he de dir que divendres passat vaig estar en la Diputació de València explicant la idea i els ha semblat d'allò més interessant, i estic segur que a més acabaran per posar-se en contacte amb nosaltres o nosaltres amb ells per a poder tancar una ruta o dues o tres rutes, les que facin falta, que puguen ser beneficioses per a dels dos territoris. Agrair en tot cas el suport del Partit Socialista des que se va posicionar des del primer moment, i també les aportacions que ha fet el Partit Popular que milloren el text que nosaltres presentàvem, i per tant donar les gràcies a la Càmera des de l'accident electoral que representem. Senyor Harque, té la paraula. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Efectivament, el Grup Popular de la Diputació Provincial ha considerat la iniciativa que va tindre el Grup Compromís respecte a la creació d'esta ruta del Sant Calze, en el qual coincidim en que beneficiarà el nostre patrimoni cultural i religiós,
Per això hem donat suport als tres primers punts de la moció que vostè va presentar i hem fet una esmena d'addició en la que hem canviat el punt 4 afegint a la Generalitat Valenciana i també considerant necessari la continuïtat del conveni que hi havia entre Generalitat, Diputació Provincial i els bisbais de Segor, Castelló i de Tortosa per a millorar tot aquest patrimoni cultural i religiós. Després, a més, hem afegit dos punts que consideràvem importants i que així han sigut valorats per els dos grups, tant la invitació que anem a fer a la resta de les comunitats autònomes d'Aragó i de Catalunya per a que també s'afegisquen a nosaltres i després també aquest recolzament institucional a el que va aprovar el Vaticà. Nosaltres, des del grup popular, valorem i donem la benvinguda a tots dos grups, tant a Compromís i al Partit Socialista, perquè entre d'altres actuacions en aquesta moció que anem a aprovar estan recolzant tota la restauració del patrimoni religiós de la nostra província, que de vegades no ha comptat en el suport i en el consens de tota la càmera, i tanmateix ens congratulem que tant Compromís com el grup socialista hagin recolzat institucionalment l'any jubilar del Sant Calze, que va ser aprovat per el Vaticà i a petició de l'arquebisbe de València. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jarque. Sometem a votació el dictamen, que és l'addició de l'esmena del Partit Popular respecte de la moció presentada per el grup Compromís. Vots a favor? Unanimidad, señor presidente. Doy lectura al punto número 20. Dictamen sobre aprobación de la solicitud de ayudas a la Consellería de Educación, Cultura y Deporte para el Centro Peñeta Rocha. El dictamen es favorable por unanimidad. Someter a votación el dictamen. Voto a favor. Unanimidad, señor presidente. Don en paz al despacho extraordinario. Doy lectura, señora secretaria, a la primera de las mociones. Sí, moción presentada por el Grupo Socialista sobre el AVE y Rodalíes. Asimismo, se ha presentado una enmienda de adición parcial por parte del Grupo Popular, con lo cual, según lo preceptuado en el 29.4 del Reglamento Orgánico Provincial, procedería primero la aceptación de la incorporación de dicha enmienda por parte del grupo proponente de la moción y, en su defecto, de no ser así, debería votarse la moción originaria presentada. Planteja el grup socialista la intervenció. Sí, nosaltres mantindrem la nostra proposta, ja que en l'esmena parcial parlem de l'aposta per millorar les infraestructures del govern d'Espanya, cosa que no veiem ni nosaltres ni els nostres veïns. Respecte a la moció, moltes gràcies per la paraula, senyor president. El que vaig explicar-los és algo que evidentment té molt a veure en els pressupostos generals de l'Estat també. Pressupostos generals de l'Estat del 2015, que ja són els quarts, no són ni els primers, ni els segons, ni els tercers, quatre pressupostos del govern d'Espanya, de Mariano Rajoy i del Partit Popular. Tots els que estem així i tots els que els veuen saben perfectament que els objectius marcats pels ministeris del govern d'Espanya en aquests pressupostos marginen de forma clara i evident al nord de la nostra província. Per cert, nord, que és la connexió tant d'entrada com de sortida en Europa. Miren, la pretesa connexió de les tres províncies no pot acabar únicament en Castelló capital. Per tant, és clar que no contempla l'àmbit de la nostra província. I senyors i senyors, no podem quedar al marge. Atenent al nostre pes demogràfic, social i turístic, com bé diem en la nostra moció. I més si tenim en compte que la Generalitat, en aquell pla d'infraestructures estratègiques, ja va incloure l'AVE regional fins a Vinaròs. Així mateix, entre els oblits ferroviaris del govern d'Espanya més fragants estarien les Rodalies, aquell pla subscrit en 2010 per el ministre del govern d'Espanya, José Blanco, i per el president de la Generalitat Valenciana, Francisco Camps. És per això que considerem que aquesta Diputació té que pronunciar-se i per això presentem una resolució en quatre punts. El primer és l'AVE regional fins a Vinaròs, el segon que s'insta a les dues administracions a complir el que van subscriure en el pla de Rodalies 2010 per tal de plegar fins a Benicàssim, el tercer és instar a les administracions regional i estatal a que actuen
per a fer arribar les rodalaries fins a Vinaròs, per a que d'una vegada per totes siga una realitat ja. Portem 4 pressupostos, ho he dit abans. Per últim, que des de la Diputació s'aposte per a que la plataforma del Corredor Mediterrani per a la nostra província siga amb tota la seva dimensió, tal i com es va projectar des del primer moment, evitant opcions de segona com són el tercer fil. Però és que, a més, la promesa aquella de tindre el tercer fil per al 2015, des de València fins a la frontera, ja no es comenta, per lo que s'agrava el tema, ja que el que és el transport de mercaderies fins a la frontera, res de res. Primer ens van donar el canviasso, i vull deixar-ho clar, convertint el projecte de l'AVE per la solució del tercer fil. I ara una nova rebaixa traslladant en el temps aquest objectiu com a prompte al 2018, segons els propis pressupostos generals de l'Estat d'enguany, sense dir res de l'accés al port de Castelló, que no hi ha ni plaç ni projecte. Jo els ho vaig a demanar una vegada més. És a dir, reconsideren, perquè vostès únicament en els dos punts que corregeixen de la nostra moció simplement estan alabances i més alabances al govern d'Espanya, dient que continuen fent el que estan fent. No, que continuen fent el que estan fent, no. És que per a aquesta província estan fent molt poc. Hi ha que ser una miqueta més reivindicatius. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Bou. Senyor Ronda, deu-te la paraula. Gràcies, senyor president. Simplement vaig llegir un trosset molt curtet d'una nota de premsa que va emetre Compromís ahir al Maestrat al voltant d'això, que la firma la nostra secretària comarcal, Marta Sorlí, em diu: dona pena veure el paper que fan PP i PSOE barallant-se pel que no han fet i com ignoren les peticions de la ciutadania. La portaveu de Compromís a les comarques del Maestrat i dels Ports, Marta Sorlí, considera un despropòsit que PP i PSOE es barallen ara per si uns o altres estan legitimats en reclamar un servei d'AVE regional per al nord de l'autonomia, quan els veïns d'aquestes comarques no disposen ni d'un servei digne en la baixa velocitat. 300 anys després que s'inventara la màquina de vapor i es perfeccionara el segle passat, el Maestrat disposa avui en dia d'un servei nefast, amb poques freqüències i oficines i serveis públics tancats. Per això és un insult que, mentre el servei es degrada dia a dia en contra de la voluntat dels treballadors i veïns socialistes i populars, estiguin amb debats estèrils sobre si s'ha d'arribar o no una AVE regional que comuniqui la comarca amb les capitals i el nord del sud, ha dit Sorlí. La portaveu acaba comarcal, ha recordat que Compromís se sumaria a aquesta nova petició. De fet, anuncia que votaríem a favor de la proposta del Partit Socialista, no de l'esmena del Partit Popular, com ha fet des de fa més de 15 anys, amb mocions prorrodalies als ajuntaments, amb una altra situació de partida i tenint en funcionament un servei barat i de qualitat com tenen la majoria de les comarques per les que passen les vies de tren que gaudeixi i aprofita el poble. Però no és una prioritat ara mateix una parada de l'AVE regional, tot i que em sembla bé que existisca. Moltes gràcies, senyor Folgado, de la paraula. Moltes gràcies, senyor president. No sap, senyor Bou, com lamente que vostè hagi fugit de la búsqueda de consens, que és el que havia plantejat el Partit Popular en una esmena, que a totes llums jo crec que venia a millorar el text en tant en quant el feia més just, més ajustat a la realitat que estem vivint i que coneixem. I a molta gent li pot parecer un clàssic aquesta moció, però jo li promet que celebre completament que vostès l'hagin presentada, perquè ens serveix per a explicar-li a la ciutadania en quin punt ens encontrem i quina és la seva postura. Lamente, com dic, que en esta casa que sempre havíem estat de la mà en la defensa de l'alta velocitat, en la defensa del corredor mediterrani, en la defensa també de les rodalies, vostès se posen ja en aquesta pose preelectoral i necessiten a 6 mesos de les eleccions treure una bandera de lo que fins ara han sigut incapaços de fer. I jo, si els companys de premsa que estan ací ens acompanyen, me demanaren que fera algun tipus de resum o que ficara un titular a la seva moció, per raro que parega el que vaig a dir-los, crec que el titular podria ser que el Partit Socialista reconeix que el Partit Popular està complint en matèria d'infraestructures estratègiques per a la província i li demana que continuï treballant en aquesta línia. Jo realment m'alegre que ja en aquesta moció el Partit Socialista doni per sentat. Evidentment que a vostès els molesta que el Partit Popular hagi volgut fer justícia i hagi volgut dir per què vindrà l'alta velocitat a la província de Castelló. Però així se dona per sentat que, com l'alta velocitat ja arriba per fi de la mà del Partit Popular a la província de Castelló, el Partit Socialista ens diu que anem un poquet més allà.
I nosaltres li diem que en matèria d'infraestructures el nostre compromís per la defensa i per la petició d'infraestructures estratègiques és irrenunciable e inqüestionable. I per tant nosaltres no tenim cap problema en treballant per a que l'alta velocitat hagi arribat a la província de Castelló de la nostra mà, també puguem plantejar que s'estudie la viabilitat per a veure si és important, si és viable que arribi a Vinaròs també i sea regional, que estem convençuts que el corredor mediterrani i ese tercer fil del que vostè ha criticat ens ajudarà i molt. Compartíem, com hem fet sempre, el treball i la defensa de les rodalies al nord. En el punt número 2, el pla de rodalies fins a Benicàssim, nosaltres l'acceptàvem perfectament, i el punt número 3, les rodalies fins a Vinaròs, perquè és el discurs que hem tingut fins ara, tota aquesta càmera junts, i a partir d'ara vostès per un costat, perquè han decidit fer política també d'això, i nosaltres volem fer política de la bona, de la que se dirigís a altres administracions per aconseguir el que fa falta, i ho hem fet sempre. Desgraciadament, vostès, si me deixen continuar, desgraciadament vostès no ho han fet aixina. En el 2008 se creava una plataforma ciutadana, dices que a vostès els agrada tant posar-se darrere de la pancarta, i a aquesta plataforma ciutadana que se creava el 2008, vostès, el Partit Socialista, el govern del senyor Zapatero, el senyor Antonio Lorenzo com a subdelegat del govern, els va negar escoltar-los, atendre'ls, els va negar una reunió. I per cert, i gràcies a l'acert dels veïns espanyols que van decidir que el Partit Popular governara aquest país després de la desfeta que vostès havien deixat, un govern del Partit Popular en un subdelegat David Varelles del Partit Popular va decidir escoltar-los. I a partir d'aquestes reunions vam aconseguir millores, millores que a lo millor poden ser sensiblement importants, però que en cap cas són les definitives, passar de 3 a 4 freqüències diàries, tindre un contacte directe en els ajuntaments de Vinaròs, a través de la conselleria i en el ministeri, tindre també, com se va fer a l'estiu del 2012, implantar per primera vegada un servei directe de Vinaròs a Madrid amb diverses freqüències, se va treballar. I nosaltres estàvem disposats a acceptar-lo, perquè és que sempre hem dit que cal seguir treballant. Érem reivindicatius quan estàvem vostès a Madrid, pese a que no volien escoltar a la gent de Castelló, i som reivindicatius ara fins que se solucione. I per últim, el quart, vostès plantejaven dir el corredor mediterrani, que ja tenen clar que és una realitat, de lo que també m'alegre, el corredor mediterrani. Vostès diuen, este no, este és de baixa qualitat. Ara n'hi ha que fer-lo, ara que ja ve, ara n'hi ha que fer-ne un altre. Tal vegada dona la sensació que vostès el que volen és que si no és car, no és bo. I nosaltres el que pensem és que n'hi ha que fer-se, té que fer-se ja perquè és necessari. I per això nosaltres hem plantejat una proposta que és eficient en el servei que prestarà, que és viable econòmicament i que és ràpida, que és el que necessitem. I això evidentment trenca en quin ha sigut el seu discurs i el seu argumentari. A vostès els hauria agradat que haguérem apostat només per una infraestructura inviable econòmicament, i haguera sigut inviable econòmicament gràcies a vostès, perquè quan ja ens haguera agradat a nosaltres, quan vam entrar al govern d'Espanya, obrir els caixons i encontrar-los iguals de plens que els van encontrar vostès després d'un govern del Partit Popular. Quan nosaltres vam obrir els caixons, hi havia un forat molt fondo per on s'havien escapat les quatre aranyes que podien quedar. I en això, en aquests membres que vostès ens van deixar, són capaços avui de defendre una moció com esta, en la que el Partit Socialista reconeix públicament, i els ha costat, que l'alta velocitat ve a la província de Castelló de la mà del Partit Popular, que el corredor mediterrani és una realitat, i lamente que només li queden aquests arguments per anar en contra d'aquestes infraestructures que són bàsiques per al creixement de la província. Moltes gràcies, senyor Bou. Senyor Folgado, a veure, respecte al punt 2 i el punt 3 de la nostra proposta, està clar, és a dir, benvingut siga, que estan d'acord, però benvinguts siguen. Però li vaig a dir una cosa, perquè pareix que nosaltres no estem en contra del corredor mediterrani, és al revés. En el 2011, així en Castelló, i molts dels que estem així ho podem dir, així en Castelló va vindre el ministre Blanco i va presentar el corredor mediterrani. D'aquell corredor mediterrani que es va presentar en aquell moment, avui, estem parlant de 2011, el 12, govern del Partit Popular, 13... pressupostos del Partit Popular, 14 també, ara per al 15 també, res de res, és a dir, un tercer fil que res té a veure en el seu projecte inicial, res té a veure. Mire, respecte al que deia el senyor Enric Nom de Déu,
estem totalment d'acord, també. És dir, les rodalies no sols, donen únicament la sensació d'estar millor comunicats, i els ho diu un municipi que té una estació de ferrocarril i que la té tancada, que no pare cap tren. Vull dir, per supost que m'està sempre reivindicant, i per supost que hem presentat a su delegació el govern antes i ara. També li ho dic clar, antes i ara. Molts dels ajuntaments del nord de la nostra província. Ara, jo sí que a vostès els veig un canvi de plantejament. És dir, i em pregunto per què si des de la província hem demanat en altres ocasions, juntament amb la nostra comunitat autònoma, el Ministeri de Foment, que porta l'AVE regional i les Rodalies, AVE regional que figurava en el pla d'infraestructures estratègiques de la Generalitat Valenciana. Li ho recordo per si també ho té oblidat. A les Terres del Nord de la nostra província, per què ara no cal demanar-ho? Si després d'aquella presentació del corredor mediterrani, com antes li deia així, per l'anterior govern socialista, en aquests 4 anys acabarem sense res d'allò, així en aquesta institució, jo l'únic que he vist sempre és una defensa a ultrança del govern d'Espanya, indistintament que el que feia el govern d'Espanya no interessara així a la província. Això és l'únic que he vist jo, de moment, en aquesta casa. Llavors, hauríem d'explicar molt bé als veïns de tota la província el per què d'aquesta actitud tan passiva i sumisa. Primer la gent. Sí, els interessos de partit deixen-los a banda per convidar les eleccions. És a dir, li ho dic clarament. Miren, per acabar, dir-los que la província de Castelló no pot conformar-se en l'objectiu d'aquest AVE fins a Castelló per a 2015, que és clarament insuficient. És clarament insuficient. I ho diuen hasta els empresaris. És clarament insuficient per rellençar la nostra província econòmica. Moltes gràcies. Senyor Folgado. Senyor Bou, si nosaltres ja hem oferit en una esmena anar en aquest camí, estudiar la viabilitat de que l'alta velocitat arribi en aquest regional a Vinaròs, ho pot veure vostè, en aquesta esmena se planteja. I la gent ja sap massa bé que vostès ho ha dit. Nosaltres vam presentar els projectes, vostès eren els que presentaven els projectes, és veritat. Són els que presentaven els projectes, es paralitzaven i nosaltres som en lo poquet que vostès ens van deixar els que hem d'executar-los. I els executem perquè són importants i perquè ens els creem, no per fer un postureo polític, perquè ens creem aquests projectes. Jo l'he escoltat en tota la seva intervenció. Mire, en la seva moció, i també ho he agarrat en la primera de les seves intervencions, diuen algo que crec que és completament desafortunat i tremendament injust, que és dir que en l'AVE regional se margina de forma clara i evident al nord de la província de Castelló. I això, de veritat, a vostè no li dona vergonya dir-ho en una sessió plenària com esta, quan tenen la història darrere que tenen? Mire, per a mi, marginar de forma clara i evident és incomplir l'acord que tenien en la Generalitat Valenciana quan vostès governaren per a fer l'autovia 7, on la Generalitat Valenciana se va comprometre de fer de Sagunt a Vilanova i vostès tenien que fer de Sagunt a la Jana. Sap què va fer vostè? Marginar de forma clara i evident al nord de la província no executant el que s'havien compromès. I ara sap què fa el Partit Popular? Ara, avui, en aquests pressupostos, fer els projectes de Vilanova, Bou, no a la Jana. Fer els projectes per a iniciar les obres de Vilanova al Perelló. Perquè nosaltres ens creiem allò de Junts sense fronteres, vostès no s'ho creuen, però nosaltres sí. I per això no pararem a la Jana i anirem fins al Perelló, perquè sí que volem estar en un país Junts sense fronteres i sabem que és important que els vians de comunicació unisquen també diferents territoris i diferents províncies. Això va ser marginar de forma clara i evident el nord de la província. Igual que va fer el senyor Ximo Puig, jo no sé què pensarà, però el senyor Ximo Puig, que m'imagine que utilitzarà molt les carreteres que jo li vaig dir, s'encontrarà que se li van arreglar i se li van fer actuacions de millora fins al barranc de la Bota, això ho va fer el senyor Aznar, el senyor Zapatero no va fer res en tota aquella zona i ara veurà com el port de Querol també li farà el senyor Rajoy. Això és el senyor Ximo Puig, quan torne a casa tots els dies en el cotxe, que m'imagine que el portaran, anirà mirant i anirà dient i això va ser d'Aznar, així hi ha un hueco que són els 8 anys socialistes i això ho farà Rajoy. Pues això ho pensarà el seu líder absolut. Imagina't el que han de pensar els ciutadans que saben realment que vostès van marginar. Què pensaran els empresaris de la província de Castelló a qui vostès quan governaven els demanaven el corredor mediterrani per a poder competir en igualtat de condicions en altres països
per a poder vendre les seues mercaderies més barates, ahorrant i estalviant en transport i en exportació, què li diran quan veuen que vostès no van fer res i els van marginar i els van donar l'esquena i ara sí que hi ha un corredor en marxa, hi ha uns accessos surts ferroviaris al port i s'està activant. I tot això en el pitjor moment i en la pitjor situació econòmica gràcies a vostè. I esta va ser la legislatura, possiblement amb majors dificultats econòmiques, però més transcendental per a les infraestructures estratègiques. Esta serà la legislatura de l'alta velocitat, la legislatura de l'aeroport de Castelló, la legislatura del corredor mediterrani, la legislatura dels accessos al port. I mira, i això li ho puc dir tranquil·lament i vull que consti en acta, tal com ho he dit. Altres, desgraciadament, que consten coses en acta, els té que saber més mal. Mire, una proposta del Partit Popular en l'any 2009. Esta és un acta d'aquella sessió. En aquella sessió, el seu portaveu avui, el senyor Colomer, fa 6 anys, ja estava el senyor Colomer parlant de l'AVE, dia, jo tinc que dir que este vol ser i serà el govern de l'AVE. I jo crec que això tots ho tenim clar així. Després va dir, en la mateixa intervenció, malgrat qualsevol intent de boicot o de distraure l'atenció del Partit Popular, este serà el govern de l'AVE. I va acabar dient, sàpiguen tots que este serà el govern de l'AVE i això és inqüestionable. Hasta 3 vegades, me sona això, hasta 3 vegades ho va nombrar. El Partit Popular portava una proposta que deia sol·licitar al govern d'Espanya un compromiso firme sobre la fecha en la que llegará el AVE a Castellón y sobre la inclusión en los presupuestos de 2012 de partidas económicas suficientes para hacer frente a la ejecución de este proyecto. El vot del señor Colomer y el vot del Grupo Socialista va a ser que no. I sap què va fer el senyor Zapatero? Fer-los cas. I vostès no van ser el govern de l'AVE. Desgraciadament, per aquesta província, vostès han sigut el govern del Càstor, de les desaladores, de la presó que van dir que no farien. Vostès han sigut el govern que ha parat aquesta província i este és el govern que, pese a les dificultats, la farà moure. Moltes gràcies, senyor Folgado. Sometem a votació, en primer lloc, l'esmena. Sometem a votació, per tant, la moció original presentada per el grup socialista. Sí. No, votem la original perquè no ha sigut acceptada l'esmena i al ser parcial caldria la seva acceptació. Per tant, vots a favor de la moció presentada per el grup socialista? Vots en contra? Se desestima en conseqüència la moció presentada con el voto en contra del Grupo Popular y el voto favorable del Grupo Socialista y Compromís. Señor secretario, dame lectura a la segunda de la moción. Sí, moción presentada por el Grupo Socialista sobre la pobreza energética y la protección de los consumidores vulnerables. Asimismo, se ha presentado también una enmienda parcial por parte del Grupo Popular, por lo que, de acuerdo con el 29.4 del reglamento, procedería que primero se pronuncie el grupo proponente sobre la aceptación de la enmienda. Si no se acepta la enmienda, se deberá votar la moción en los términos originales presentados. Señor Colomer. Per pronunciar-me, no anem a acceptar la esmena. Respecte del debat, té la paraula. No anem a acceptar l'esmena, senyor president, ja li dic que farem una única intervenció renunciant a la hipotètica rèplica, si no hi ha més remei. Vull dir, mire, esta moció crec que és important que es porte també, vull justificar també l'espai en el que volem traslladar esta petició, que és una petició que roda per tota Europa, que fins i tot les institucions comunitàries han pres decisions i han obert la possibilitat de legislar en defensa de l'espírit i la lletra de la nostra moció d'avui en la Diputació, perquè és un tema que afecta les persones, tot això ja li dona el plàcet polític a registrar el tenor d'esta demanda en la Diputació Provincial, però és que també afecta a la vida dels ajuntaments, del sentiment que arriba a les portes dels ajuntaments, a les polítiques socials que cada vegada podran fer menys i enllaça en el debat anterior de la dependència, en les polítiques socials que cada vegada tindrem menys possibilitats per a fer des de l'administració que més lliçons de bones pràctiques ha donat al conjunt de l'arquitectura institucional del país, com són els ajuntaments, i per tant, esta casa, Ajuntament d'Ajuntaments, ha d'escoltar i ha de reaccionar
davant de la qüestió. Mire, el senyor Folgado parlava del passat, parlava del 2006, després acabava parlant d'una petició per al 2012, no li acaba d'entendre. Jo en el 2006 no podia parlar del pressupost del 2012, però en tot cas sí que sé de pressupostos i sé que des que governa Rajoy no tot són en la vida infraestructures i grans obres que enlluernen a tot el món, que s'enduen els titulars més llamatius, sens dubte, tots participem d'aquest debat de les grans infraestructures, però de la vida quotidiana, de la vida real, de la factura de la llum, dels hogars més humils, pues, també es fan i també es preocupen i també caben i s'incrusten o no en els pressupostos generals de l'Estat. I des de que governen vostès, Castelló, la província de Castelló, són dades territorialitzades, són nostres, hem perdut 7.000 famílies, han perdut el bono social de la llum. Això també són pressupostos generals de l'Estat. I això s'ha de dir, i davant d'això s'ha de reaccionar. El fred no entén de colors polítics, no? Quan la factura de la llum no es pot pagar en ella, no es pot pagar, o trenca l'equilibri de les famílies, o les famílies tenen que triar entre necessitats bàsiques a cadascuna d'elles més necessàries, llum, alimentació, lloguer de l'habitatge, copagament, si a més el doble càstig i la injustícia de moltes famílies que tenen la circumstància de tindre a persones sense autonomia, vull dir, tot això crea una situació inflamable, molt dura, molt amarga, molt complicada de suportar. Per tant, que l'Estat reaccione és molt important i hem perdut 7.000 ajudes, 7.000 famílies s'han quedat sense el bono social de la llum. Per tant, el tema és de la màxima importància. Jo sé que a l'hora de jerarquitzar-lo, pues, l'AVE s'endú tots els titulars, les carreteres, les infraestructures pesades, però hi ha una vessant, hi ha tota una esfera de la política i d'allò que interessa a la gent que ha d'estar present en l'agenda i en els debats. Nosaltres estem molt orgullosos de portar aquesta qüestió. I davant d'aquesta qüestió es poden fer tres coses, i vaig acabant. O mirar cap a un altre lloc, això no va amb mi, o solucions de conjuntura, parxes, o solucions estructurals. La Unió Europea ha reaccionat i hi ha països que sí que tenen la vocació de legislar protegint el consumidor. Per tant, hi ha dues qüestions que es podrien fer. Garantir el subministre de gas i electricitat per a una vida digna, per a tot el món, no qüestionar això, remoure les dificultats que ho puguen estar impedint i prohibir les desconnexions, tallar la llum davant d'aquestes circumstàncies. Legislar de manera que l'energia és un canvi conceptual, com també va ser un canvi de cultura jurídica i de cultura dels drets el dia que el senyor Caldera, abans mencionat, per a mal, i jo dic i reivindico i sostinc tot el contrari, quan algun dia vàrem dir la dependència deixarà de ser caritat i serà un dret subjectiu. Un dret subjectiu, que vol dir que és irrenunciable, que si no me'l reconeixen, com la sanitat o l'educació, jo puc anar a un tribunal ordinari de justícia a reclamar-lo i el dependent té dret a anar i, mire, fa poc, fins i tot, guanyar i que el Partit Popular i que el Consell tingui que bueno, esperem que no ho faci, rectificar. Esperem que rectifique de veritat, que no busque una martingala per a continuar cobrant aquesta qüestió. I el tema de poder legislar, que és al capdavall el que aquesta moció avui pretén fer-los reflexionar, és que l'energia sigui conceptuada com a un dret social bàsic. És el canvi de xip, el canvi cultural que els nostres governs han d'assumir o quedar-nos atrapats en la conjuntura d'altres polítiques de subsidis o altres polítiques que ratllen la caritat. Que el dret social a l'energia sigui una qüestió molt important. També voldria lligar la qüestió en algo que a vegades han criticat vostès des d'aquí, que és l'intervindre en l'economia, en els plans públics d'inversió, per exemple, en el de la rehabilitació de vivendes, que seria una qüestió que guarda molta relació en l'eficiència energètica i en la solució dels problemes de molta gent que està abocada al que ja se coneix en tota Europa, no és un fet exclusiu espanyol, però aquí especialment dur, i en la Comunitat Valenciana i en Castelló, el tema de la pobresa energètica. Per tant, davant d'això, sensibilitat d'esta Diputació, en nom de 135 municipis, per a
que quite la responsabilidad de legislar de una otra manera o fase. Y en el mentrestant, señor Folgado, disculpe que ahora no tengo por qué mencionarlo a usted, sino a todo el equipo de gobierno, en el mentrestant, hombre, sinceramente, pues no capitulen o no claudiquen tan rápidamente, tan silenciosamente, cuando hemos perdido, desde que gobierne Rajoy, 7.000 bonos de ayuda social a la llum, 7.000 familias que se han quedado fuera de esa ayuda que era importantísima para nosotros. Gracias. Muchas gracias, señor Nadeu. Gràcies, senyor president. Nosaltres volem votar a favor de la moció del Partit Socialista. No podem, però, oblidar, i això no serà excusa per a que no votem a favor, perquè creiem fonamentalment en el que diu des del primer punt fins a l'últim, que el Tribunal Constitucional fa 10 dies va aturar cautelarment el decret que havia fet el govern català, exactament proposant el que proposem nosaltres ara sí. Com és cautelar, no està argumentat. Desconec si era perquè són catalans i se prohibís ser català al final, o perquè realment hi ha algun problema jurídic per a tirar endavant en una proposta com aquesta. En qualsevol cas, siga o no siga un problema jurídic, el nostre suport a la moció del Partit Socialista. Moltes gràcies, senyor Alfiedo. Muchas gracias, señor presidente. Le tengo que decir que discrepo desde el punto de vista que ustedes plantean esta moción, porque lo que corre por Europa, el tema de la pobreza energética, se refiere a aquellas familias que utilizan más de un 10% de sus recursos para pagar el suministro de la luz. Le quiero decir que a nosotros también nos preocupa el tema de la situación de nuestros vecinos, no solamente les preocupa a ustedes, porque muchas veces parece que a los del Partido Popular no nos preocupe la situación económica de muchos de nuestros vecinos, que la conocemos, pero también le quiero decir que he leído atentamente su moción y que por eso hemos presentado esta enmienda, porque entendemos que lo que ustedes piden ya está aprobado, ya está en funcionamiento. Esta misma moción se presentó por parte del Grupo Socialista en el Congreso de los Diputados el día 14 de octubre, ya se tumbó y se planteaba en el tema de energético. No sé por qué aquí lo quieren plantear ustedes en el tema social, que también, que es el tema social, tema de vivienda, de medio ambiente y tema de energía. Yo me he leído atentamente el documento que ustedes hacen referencia en su enmienda, en su moción, que es la pobreza energética en España, análisis de tendencias, realizado por la ACA. Yo me lo he leído. Aquí los datos son hasta el año 2012, los últimos datos que se tienen son del 2012. Y efectivamente, hay pobreza energética y hay ciertos gráficos que si ustedes hubiesen visto este documento, que no sé si lo han visto, que supongo que sí, porque cuando presentan una moción lo habrán presentado, todos los gráficos que tienen hablan desde el año 2007 hasta el año 2012, un año del gobierno del Partido Popular, que es que no tuvo tiempo ni de reunirse en tres consejos de ministro. Y aquí hay gráficas cuando habla claramente de que la pobreza energética desde el año 2006 al año 2012 ya estaba. ¿Dónde estaban ustedes entonces, señor Colomer, en el tema de la pobreza energética? ¿Dónde estaban? Quiero hacer referencia también a un párrafo que dice este documento, es muy breve. Dice, en el apartado 6 del estudio se podrán apreciar claramente cómo han aumentado en el último año las iniciativas políticas al respecto, al que las ha seguido un apreciable número de proyectos sociales y la apertura de nuevas líneas de investigación al respecto. Entre ellas, quizá uno de los hitos más importantes ha sido la introducción por primera vez en España del concepto de pobreza energética en el marco legislativo a través de la Ley 8/2013, 26 de junio, de rehabilitación, regeneración y renovaciones urbanas. Es cierto, en el último apartado que ustedes han dicho, nosotros tampoco miramos hacia otro lugar, por lo menos los que nos sentamos en esta Cámara. Tenemos un claro compromiso con el tema del tema energético. En el anteproyecto de los presupuestos generales del Estado para el 2015 se contemplan 260 millones de euros en programas de incentivos como son los del vehículo eficiente o ayudas a la rehabilitación energética de edificaciones, todas ellas en el marco del plan de medidas para el crecimiento, la competitividad y la eficiencia, que van a impulsar la competitividad y la eficiencia, a favorecer la actividad económica y la creación de empleo, que es la mejor política social. Ustedes hablan de protección para los consumidores, pues miren, les tengo que decir que muchas de las cosas que ustedes piden ya quedan recogidas en la ley de 26 de diciembre del 2013, que es en la dirección que hemos presentado nosotros nuestra enmienda. Ley del sector eléctrico y de la modificación de la ley de hidrocarburos del año 98, que también se ha modificado, donde por primera vez viene recogido la definición de consumidor vulnerable y los requisitos que se deben de cumplir que contienen estas leyes. Y como no podía ser de otra forma, también se mantiene y se sigue manteniendo el bono social.
bono social que ha dado cobertura a 2 millones de ciudadanos, que no son pocos, se tiene que seguir trabajando, para aquellos usuarios que cumplan la potencia contratada inferior a 3 kilovatios en su vivienda habitual, personas que tengan más de 60 o más años de edad, que sean pensionistas y perciban las cuantías mínimas, familias numerosas y familias que tengan todos sus miembros en paro. Les tengo que decir que no me quiero olvidar también del tema que no ha hecho usted, que no ha nombrado usted, el tema de la relación con las empresas para la interrupción del suministro eléctrico. La ley también establece y contempla las bases para la protección del consumidor. Tenemos que decirles que ahora se están redactando las partes dispositivas de la ley del sector energético, que es donde tienen que quedar recogidas, a lo cual les invito que en el Congreso de los Diputados, que es donde se está tramitando esta ley, aporten ustedes para que el reglamento sea mejor. Pero en definitiva, entiendo cuando leí su moción, que en principio la entendía, pero cuando leo el tema, el documento sobre lo que ustedes se basan, entiendo que quieran llevarlo al tema de lo social, porque en el tema del sector energético se lo facilitaré a usted, igual que le pediré los datos de estos 7.000 ciudadanos de la provincia de Castellón que no tienen el bono social, le agradeceré que me pase los datos porque no manejamos los mismos datos, pero aquí sí que es cierto cómo se ve el incremento desde el año 2006 hasta el año 2012 del tema de mantener la temperatura adecuada. Mire, año 2008, los que están en azul son los que tenían la incapacidad de mantener temperatura adecuada. Los de marrón, más del 10% de ingresos en energía doméstica. En definitiva, entendemos que ustedes lo presenten desde la parte social, que nosotros compartimos, pero no solamente es un tema que afecta a lo social, afecta a la energía, afecta a la vivienda, lo cual le pido que retire su enmienda, porque ya viene recogida en las leyes que le he dicho, que se está tramitando, que en breve se presentarán los reglamentos, y le invito a usted y a su grupo parlamentario en las Cortes, en Madrid, a que presenten esos datos y esos estudios que intenten mejorar la ley. Como le digo, el Partido Popular ha sido el primero que ha puesto freno al sector energético, que le ha devuelto el dinero a los vecinos, como todos habremos visto en las facturas de enero del año 2014, después de la última subasta de energía, todos podemos verlo en las facturas, y le digo que retiren su enmienda, que acepten la nuestra y sobre todo que insten a sus miembros del Gobierno, a sus miembros del Partido Socialista en el Congreso de los Diputados, que mejoren y que aporten estas ideas a la redacción del reglamento del sector energético, que sí que entiendo que viene recogido el tema de pobreza energética y el tema de defensa para los consumidores. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Sí, senyor Colomer. Només li vaig a contestar i agraeix el to del debat al senyor García. Només li vaig a contestar perquè té dret a, bueno, per descomptar, no? Fa una pregunta concreta que, a més, hem jugat fort dient que 7.000 famílies de Castelló. És la contestació ministerial a una pregunta parlamentària que hem formulat i que diu que s'ha passat de 46.774 en l'any 2011 a 39.663 a finals del 13. És una resposta que ve subscrita pel seu govern, senyor García. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació, per tant, la moció original presentada pel grup socialista, vist que no s'ha hagut inclosa l'esmena presentada pel grup popular. Vots a favor de la moció. En contra. Queda desestimada en conseqüència con el voto desfavorable del grup popular i el voto favorable del grup socialista i Compromís. Dono lectura, señor secretario, a la tercera de las mociones del despacho extraordinario. Es la moción presentada por el Grupo Compromís contra el canon a las bibliotecas públicas. Y asimismo hay una enmienda, en este caso de sustitución, presentada por el Grupo Popular. Al tratarse de una enmienda de sustitución, en este caso el 29.3 del reglamento establece que a la hora de votar se votará primero la enmienda de sustitución, de manera que si fuera aprobada decaería la moción original presentada. Bueno, señor, no me deute la palabra. Moltes gràcies, senyor president. El senyor Barrachina té el costum, és que si no cita el senyor Barrachina jo no soc persona. El senyor Barrachina té el costum sempre de dir que ser de Compromís és molt fàcil perquè no governen pràcticament en ningú sitio. I a mi em ve de gust dir ara al revés, ser del PP és molt recomplicat perquè com governen a tot arreu, qualsevol cosa que impliqui una mínima crítica els costa moltíssim d'aprovar. Jo crec que és el que els ha passat en este tema, perquè per no voler aprovar el que nosaltres proposem, que és la modificació de l'article 2.2 d'un real decret concret, busquen, jo crec que ben intencionadament, fórmules molt complexes per aconseguir el mateix resultat sense
demanar que se modifique l'article 2.2, que era molt senzill, era aprovar això. Bon, crec que ja ho veurem en el to del debat, que perseguint el mateix, el Partit Popular ha buscat una fórmula molt recomplicada i que no funciona. No funciona i els diré perquè crec que no funciona. L'article 2.2 del Real Decret 624/2014, el que fa referència a la moció, estableix que, entre altres, totes les biblioteques públiques, també molts altres organismes, però les biblioteques públiques hauran de cobrar per el préstec a les persones que vagin a agafar un llibre i a llegir-lo. A nosaltres això ens sembla dissuasori per a la lectura, que és molt important, i per tant demanem una modificació en l'article 2, apartat A, que és on estan les excepcions, que diu que els municipis de menys de 5.000 habitants no caldrà que ho facin. Fantàstic. Esta Diputació, per exemple, en la seva biblioteca mòbil, tampoc, perquè doni servei a municipis, perfecte. Nosaltres proposem, escolta, tampoc les ciutats grans, tampoc les biblioteques de les ciutats grans. Demanem simplement ixa modificació. El Partit Popular, en canvi, fa una esmena que té fins a 4 punts, diguem, té 3 punts de contingut perquè l'altre és traslladar-lo a altres organismes. En la primera diu: instar al Consell de Cooperació Bibliotecària que signe convenis entre les administracions i les entitats gestores dels drets d'autor per a negociar sistemes percentuals, evitant la complexitat dels paràmetres de càlcul del cànon. Això ja està fet, però en qualsevol cas en podríem fer molt més, però això no evitaria el que diu el Real Decret, per tant, no canviaria res. Haurien de seguir pagant els usuaris. Diu: compromís de les institucions pel qual els usuaris de biblioteques públiques no pagaran per l'ús del préstec de llibres. Bé, però tindrà que seguir, si no modifiquem l'article 2, tindrà que seguir pagant a l'Ajuntament i serà de la imposició general. En lloc de cobrar-li als que llegeixen llibres, els hi cobrarem als que llegeixen i als que no llegeixen, perquè els diners seguiran i sin igual dels diners públics, perquè la biblioteca tindrà que pagar-ho. Diu: un acord de les administracions que el cost del pagament dels drets d'autor no es carreguen en les partides pressupostàries de les biblioteques destinades a comprar de materials, llibres, DVDs... Sembla perfecte, bé, fem-ho, no hi ha cap problema, però això no evitarà que l'Ajuntament en qüestió tingui que seguir pagant perquè no s'ha modificat l'article 2.A del Real Decret que he esmentat abans. Per tant, la solució és tan simple com modificar el reglament aquell i dir que tampoc el paguen i se canon els ajuntaments, perquè tot el demés que vostès proposen a mi me pot semblar molt bé i me pot semblar alternatiu A, el que se proposa per a poder defensar els drets dels autors, i em sembla molt bé, però si no se deroga o no se canvia aquest article no servirà de res, perquè els usuaris, directa o indirectament, els ajuntaments hauran de seguir pagant i secant. Moltes gràcies, senyor Colomer. Senyor Sales. Gràcies, senyor president. La Directiva Europea 2006/115, a la que esmenta el senyor Nom de Déu en la moció, imposa als estats membres de la Unió Europea l'obligació de remunerar els autors pel préstec públic de les seues obres. Esta remuneració la determinen lliurement els estats i esta directiva va ser instrumentada per el govern d'Espanya l'any següent, l'any 2007, en la llei 10/2007 de lectura del llibre de les biblioteques que va modificar l'apartat 2 de l'article 37 de la llei de propietat intel·lectual. Esta modificació establís en la llei de 2007 que els titulars de museus, arxius, biblioteques, hemeroteques, fonoteques o filmoteques de titularitat pública o que pertanyen a entitats d'interès general de caràcter cultural, científic o educatiu sense ànim de lucre o a institucions docents integrades en el sistema educatiu remuneraran els autors pels préstecs que realitzen de les seues obres en la quantia que es determine mitjançant Reial Decret. Queden exempts els municipis de menys de 5.000 habitants, així com les biblioteques de les institucions docents integrades en el sistema educatiu espanyol. Fins a la publicació del desenvolupament reglamentari es preveia un règim de pagament d'aproximadament 0,2 euros per cada exemplar de préstec i el govern en aquell moment, per intentar pal·liar l'impacte de l'aplicació de la directiva europea, va decidir que el pagament d'aquests drets fos assumit durant tot l'any 2007 pel Ministeri de Cultura, per al conjunt d'entitats i administracions. A partir del 2008, el Ministeri es va fer càrrec del pagament de les 52 biblioteques públiques de l'Estat. La resta d'administracions han degut assumir el seu pagament a partir d'aquesta data.
El cert és que mentre no s'ha desenvolupat el Reial Decret, que preveia la llei i que desenvolupa el dret de remuneració als autors pels préstecs de les seues obres, realitzats en establiments accessibles al públic, este pagament ha estat en una sort de limbo, al qual les administracions s'han acollit o no, quasi que de forma voluntària. Demana compromís en la seva moció que se declare la totalitat de les biblioteques públiques exemptes del pagament en virtut de les possibilitats que dona l'article 6 de la directiva que permet als estats membres eximir del pagament del cànon a entitats d'utilitat pública. Pues bé, entenem des del nostre grup que el senyor Nom de Déu cau en una errada i en una errada amb un to grossa en la seva moció, ja que sol·licita la modificació del Reial Decret quan el que hauria de sol·licitar és la modificació de la llei 10/2007 de lectura del llibre i de les biblioteques, perquè és la llei qui determina les exempcions al dret exclusiu al que fa referència a la directiva comunitària. És la llei que determina que siguin els municipis de menys de 5.000 habitants els que estiguin exempts. És la llei qui declara exemptes les biblioteques del sistema educatiu espanyol i és, per tant, la llei la que desenvolupa perfectament els tres supòsits de la directiva comunitària. D'una banda, diu que establir que els estats membres establiran excepcions, determina també que establiran mecanismes de pagament i determinarà l'exempció de determinats establiments. El Reial Decret, senyor Don de Déu, el que fa, tal i com diu la llei, és determinar la quantia de la remuneració. La quantia de la remuneració, no quins han de ser els establiments subjectes a aquesta remuneració. Per tant, el senyor Don de Déu, no podem modificar un Reial Decret en el sentit de vulnerar per complet l'esperit de la llei. En tot cas, hauria vostè demanar un canvi de la llei. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sales. Senyor Don de Déu. Ho farem breu. No és veritat. El que hem llegit és el Reial Decret de 18 de juliol 624/2014 on estableix qui paga i qui no paga. En qualsevol cas m'és igual. Li faig una proposta, dic que m'és igual, li faig una proposta. Si el problema és modificar la llei, faig una esmena in voce que si accepten els tres grups la votem i ja està. Estaríem vostès d'acord en que modifiquem la llei en lloc del Reial Decret per a si mira les biblioteques? Faig aquesta proposta i espero que me contesten. En qualsevol cas, mentre se ho rumien, sàpiguen que aquesta moció, textualment, amb tots els errors que comet el senyor Nom de Déu, va ser aprovada el mes passat per la Diputació de València, amb una majoria absoluta del Partit Popular, que, sabedor de que no podia votar que no perquè era una barbaritat, va decidir abstindre's i va eixir endavant en els vots de la resta dels grups. Moltes gràcies. A mi m'agrada l'agilitat mental que té el senyor Nom de Déu per a fer una larga canviada, perquè el que sí és cert, ell diu, no és veritat, no, sí que és veritat, vostè s'ha colat perquè vostè s'ha llegit el Reial Decret i me pareix perfecte, però no s'ha llegit la llei. Si s'haguera llegit la llei, veuria que totes les peticions que vostè fa en la moció, totes les peticions que fa vostè en la moció, estan presents en la llei. No en el Reial Decret. Bé, en qualsevol cas, és veritat que la Diputació de València ho va aprovar amb l'abstenció del Partit Popular. Miren, estem en aquests moments, el Reial Decret respon al compliment obligatori d'una directiva comunitària que s'ha desenvolupat en el 2007 per una llei del govern socialista. Una llei que especifica que són els titulars dels museus, arxius i biblioteques els que remuneraran els autors per als préstecs que realitzen de les seues obres en la quantia que se determina en un Reial Decret. És una llei que especifica que aquest pagament es farà efectiu a través de les entitats de gestió dels drets de propietat intel·lectual. No és cert, com diu el senyor Nom de Déu en la seva moció, que el Reial Decret atorga una rellevància major a interessos d'associacions privades com ara Cedro, l'equivalent a l'ESGAE. No és cert. En tot cas, la rellevància li la dona la llei, no el Reial Decret. Però si és que el Reial Decret el que fa és reproduir la llei, reproduir la llei. La llei és la que determina que queden eximits de l'obligació les biblioteques de menys de 5.000 habitants, així com les biblioteques de les institucions docents integrades en el sistema educatiu espanyol. Si és que ho diu la llei socialista de 2007, no és el Reial Decret. Vostè se queixa de lo que diu la llei, no de lo que diu el Reial Decret. La llei, per últim, determina que el Reial Decret contemplarà els mecanismes de col·laboració necessària amb les comunitats autònomes, etcètera, etcètera. És que és literal, és la llei socialista de 2007, no és el Reial Decret. Per això el que proposem en la nostra esmena és que es garantís aquesta cooperació
entre les administracions i les entitats gestores pel que fa referència a evitar embolics en el càlcul del cànon. Vostè me di abans, mira, li vas a posar un exemple de l'Ajuntament de Castelló, del que sap que soc regidor de Cultura. Si s'aplica la fórmula que diu el Reial Decret, per a, en les dades de 2013, pagant 0,16 per les 2.030 obres adquirides i 0,05 per els 5.798 lectors que tenen carnet actiu, estem parlant de 614 euros. Ni me pareix molt ni me pareix poc, però que sapiem almenys també de lo que estem parlant. Una ciutat de Castelló serien 600 euros. En el projecte de pressupost de 2015, que vostè el tindrà a l'abast el pròxim dijous, podrà comprovar que, tal com demanem també, n'hi haurà una partida de remuneració per als autors i una altra per adquisició de fons bibliogràfics. Per tant, no se veuran minvades les quantitats per a, el cànon no mermarà l'adquisició de fons bibliogràfics i no recauran els usuaris de les biblioteques de Castelló. Jo vull repetir-ho per a que quede clar. Els usuaris no van a pagar en cap cas despesa per l'ús del préstec i el pagament serà a les entitats gestores dels drets d'autor serà per part de les institucions, evidentment, i de fons públics, clar, hasta ahí podíem arribar. Bé, jo comprenc, esta és una situació molt peculiar. El sector cultural espanyol és un sector que produeix un 4% del PIB nacional i contribueix decididament a la imatge del nostre país. Resulta preocupant el descens que ha hagut del consum de cultura, però no tot és qüestions de lleis. La moció de compromís acusa el Ministeri de no defensar una cultura de lliure accés per part de la ciutadania, i és que existís una mentalitat social prou arrelada que sosté la falsa creença de que l'accés als productes culturals ha de ser lliure i sense restriccions i que en aquesta mentalitat deixa a banda la protecció precisament dels que en aquest cas són bueno, els protagonistes també d'aquesta tasca cultural que no són que sí, acaben en seguida creadors, escriptors, autors, traductors, il·lustradors, sense els quals no existirien les obres que prenen la forma del llibre i sense prejudici de la protecció que se regula en la legislació de protecció intel·lectual. Crec que el que hem de fer és complir, senyor Rondedeu, sincerament, amb la normativa europea i al mateix temps el que caldria que entre tots desenvoluparem una política ambiciosa i eficaç de promoció del llibre, però sobretot una acció educativa orientada al foment de l'hàbit de llegir des de les primeres etapes de la formació escolar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Sales. Una qüestió d'ordre, senyor president. Entenc que no s'accepta l'esmena. No s'accepta l'esmena en vots. No. Volen canviar. Per tant, sometem a votació l'esmena de substitució presentada per el grup popular. Vots a favor de l'esmena. En contra. Se aprueba en consecuencia la enmienda con el voto favorable del grupo popular y el voto en contra del grupo socialista y Compromís, por lo que decae la moción. Don lectura, señora secretaria, la cuarta de las mociones. Moción presentada por el grupo Compromís sobre el desmantelamiento del proyecto Castor. Igualmente se ha presentado una enmienda de sustitución por parte del Grupo Popular. Señor Rondedeu, tiene la palabra. Gracias, señor presidente. Esta es un poco más compleja, como ustedes comprendrán. Vam aprovar en esta casa, ya fa un temps, una moció presentada per el nostre grup que demanava al govern espanyol, vist textualment el que està aprovat, demanar al govern espanyol l'aturada definitiva i permanent del magatzem de gas submarí Castor, així com el seu posterior desmantellament, perquè la seva posada en funcionament no ofereix cap certesa ni seguretat per a que no es tornin a reproduir terratrèmols d'igual magnitud o superior, aprovat en aquesta casa per unanimitat, si mal no recordem. Demanar al govern de la Generalitat Valenciana l'empara i defensa dels municipis afectats utilitzant els instruments polítics i jurídics que s'escaiguen davant les institucions espanyoles i europees, aprovat en esta casa. Demanar a l'empresa promotora del projecte Castor que doni la màxima informació i transparència sobre tot el que passa i provoca diàriament el magatzem de gas Castor, aprovat en esta casa. Quart, demanar a les administracions competents que s'adopten les mesures necessàries per a protegir la població preventivament i en cas de necessitat, aprovat. Cinquè, fer arribar aquest acord al president de la Generalitat, etcètera, etcètera, etcètera. Aquesta era la moció que va presentar el grup Compromís, que vostès van aprovar i a la que se va afegir, a més, una esmena que nosaltres vam acceptar encantats, per esmena presentada per el grup popular, que deia instar a la Fiscalia a investigar
a l'efecte d'esbrinar si s'ha produït algun il·lícit penal en la redacció, tramitació i adjudicació del concurs de la plataforma Castor, així com en la inclusió de l'abusiva clàusula de 1.700 milions d'euros de compensació a l'empresa adjudicatària. 1.700 és la xifra que van posar vostès en el seu moment. Davant d'això, passat tot el que ha passat des que se va aprovar fins al dia d'avui, nosaltres proposem una moció molt més curteta que emana d'allò que ja se va aprovar en el seu moment. Diu reclamar de nou al govern el desmantellament del Castor, ja ho ha aprovat esta casa, si avui no demanem això serà una reculada respecte al que se va aprovar en el seu moment. Dos, que la Diputació de Castelló porti a la Fiscalia el pagament del govern a Escal per si poguera haver algun il·lícit penal, emana del que vam dir i vam aprovar en aquesta casa en anterioritat, de posar-ho a coneixement de la Fiscalia, tots els processos. I tercer, instar a la Diputació a que com a part interessada i afectada i com a Ajuntament d'Ajuntaments, que ens agrada dir, de les poblacions directament afectades, es persone com a acusació particular o popular, si calgués, en les diligències d'investigació encetades per la Fiscalia. Entenem que això emana directament del que se va aprovar, és la conseqüència directa, vam aprovar una sèrie de coses, s'han produït alguns fets des d'aleshores ençà, un d'ells és que no s'ha desmantellat l'animalet este i dos, que s'ha pagat una indemnització. Això per nosaltres, per tant, en fi, és bastant simple, és el que vam aprovar, avui ho hauríem de rematar. Vostès, en canvi, presenten una esmena en la que en el primer punt fan aquestes coses que els agraden tant a vostè, agradecer al govern que hagi aprovat la paralització definitiva, home, un agraís quan te donen propina, quan te paguen la factura jo no tinc res que agrair, han fet el que tenien que fer, punt. Jo no tinc que agrair-los res per complir la llei. Ja sé que és singular que el Partit Popular complisqui la llei, a la millor per això vostès el sorprendran, però en fi, no tinc que donar les gràcies per complir el que tenen que complir. Dos, sol·licitar al Govern d'Espanya que en ulteriores decisions sobre la planta que pudieran conducir al desmantelament, que així vam aprovar que se desmantellara, sean tenidas en cuenta las opiniones de los sectores afectados y evaluando los costes adicionales que sobre el recibo de gas pudieran tener. M'estan dient vostès que quan vostès van aprovar, junt amb nosaltres, el desmantellament, vostès ho van fer alegrement sense calcular que això podia tindre costos en els rebuts i ara s'han espantat i ja no volen que se faci allò que vostès van aprovar. És una reculada en totes les de la llei. Van demanar, vam aprovar el desmantellament i ara plantegen, home, abans de desmantellar-lo, a veure si encara ens posaran 3 euros més en els rebuts. És el que estan dient vostès així. És una reculada que ens preocupa. Demandar al Gobierno de España que estudie iniciar las acciones judiciales correspondientes para exigir las responsabilidades que puedan derivarse de la actuación del concesionario y de sus accionistas en la construcción del almacén Castro. En este puntet, de moment, dius, ui, s'han oblidat de les responsabilitats de l'administració. De moment, ai, ai, ai. Va, ho arreglen en el punt quart. Sol·licitar a la Fiscalia que revise la clàusula abusiva que el Gobierno aprovó en la orden ITC tal, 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 por la que se establece la retribución de los almacenamientos subterráneos de gas natural incluidos en la red básica y por si hubiera acciones que ejercitar ante los responsables. Es decir, vostès el que fan així és retallar i reduir la nostra proposta de portar a la Fiscalia que s'investigui tot aquest procés des del minut 1 fins al punt actual i ho circumscriuen única i exclusivament a les decisions que se van prendre mentre estava en el govern el Partit Socialista, obviant així que l'any 2012 el govern del Partit Popular, el govern del president Rajoy, va ampliar el dret a la renúncia de Castor i a la indemnització de 5 a 25 anys, raó per la qual han pogut pillar catxo i cobrar i rebentar-nos els rebuts de la llum que ara sembla que tant els preocupa. Per tant, nosaltres diem, escolta, a la Fiscalia com vam aprovar, escolta, desmantellament com vam aprovar i des del principi fins al final. Si la decisió del Partit Popular, del govern del Partit Popular, d'allargar el període per al que l'empresa podia reclamar-nos de 5 a 25 anys ha representat que finalment allò que ja hagués caducat no hagi caducat i ens costi el dineral que ens ha costat i això s'ha de carregar en els rebuts, el Partit Popular tindrà tantes responsabilitats com les pugui tindre el Partit Socialista en el seu moment per aprovar aquesta clàusula que vostès, el Partit Popular mateix, han considerat abusiva, il·legal i probablement il·legal i no sé quantes coses més. Per tant, nosaltres no podem acceptar de cap manera una esmena a la totalitat que presenta el Partit Popular que el que fa és desdir-se del que ja ha aprovat aquesta Càmera, desdir-se absolutament, i deixar fora de l'anàlisi judicial les decisions que han pres vostès. Molt
Moltes gràcies, senyor Andreu. Senyor Colomer, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Bueno, jo crec que del tema Castor n'hem raonat moltes vegades. La pròpia moció que presenta el senyor Nondedeu fa remissió a un acord. Ne tenim d'acumulats uns quants d'acords unànims, acords en els que no hem tancat una posició ferma, però en tot cas aquesta Diputació ha raonat moltes vegades, hem argumentat i hem fixat, jo crec que uns mínims històrics, valdria dir, per tal de tindre una política clara. No? Però en el curs del debat i de les explicacions, i avui d'una manera que jo ja no m'esperava, l'esmena del Partit Popular fixa una altra vegada una història de bons i roïns, una història selectiva, una cronologia on només van a buscar, encara deudors de la primera nota de premsa, que jo crec que és el pecat fundacional, el pecat original d'una posició institucional equivocada, de no tant preocupar-se per buscar solucions, sinó per buscar culpables. Que tot el món sabem que és el que fan els mals governs, oblidar la responsabilitat de buscar solucions i buscar culpables. De tal manera que la primera nota de premsa, de la qual vostès encara són deudors, es pretenia obsessivament fer el dibuix d'una constel·lació de planetes roïns i gent salvadora que són precisament vostès. No? Quan aquesta és la història, ara ja ho podem proclamar, la història del caçador caçat, la història del caçador caçat, perquè en tota la cronologia que en l'esmena que avui presenten obliden d'una manera deliberada i més que sospitosa que el fet que fa possible la indemnització, per això es van quedar a soles l'altre dia en el Congrés dels Diputats, l'asidero que fa possible que la concessionària cobre 1.460 milions d'euros en 35 dies, és precisament un canvi fosc en nocturnitat i alevosia que fan vostès en el 2012. Perquè si no, el termini s'agotava en el 2013 i a partir d'ahí Florentino, que tantes vegades han intentat situar-lo en la bancada socialista, quan tots sabem que la economia del pelotazo, la economia de los amiguetes, del palco del Bernabéu, aquesta fauna, si em permeten l'expressió, no és la nostra, en tot cas serà la de vostès i la del senyor Aznar, pues, tots saben que realment la porta que fa possible, el passadís que fa possible que Escal, la concessionària, tingui opcions a cobrar aquesta millonada tan ràpidament, quan tot el món i l'opinió pública està acostumada a saber que aquest tipus de pleits duren anys i anys, ni siquiera negociar una hipòtesi de quita, ni siquiera garantir i han aprovat la indemnització sense el certificat de l'entrega definitiva, sense superar les proves de la injecció de gas. Vull dir, hi ha tants dubtes que vostès han ocultat sempre i en tot el seu papanatisme que s'ha acumulat en aquesta casa, va i resulta que fins i tot en el dia d'avui, quan ja és públic i notori, ni siquiera recorden que la clàusula, la verdadera clàusula, la cadena de transmissió, el banderín d'enganxe en què de l'erari públic Florentino es puguen dur els diners, és un canvi que fan vostès en 2012, ajornant 25 anys la possibilitat de parar la mà, en aquesta rapidesa meteòrica en la que han pres la decisió en un real decret llei, jo me pareix que, com ja li apuntava el senyor Martínez i el senyor Moliner en les últimes sessions, cuidado en Soria, en el petrolero Soria, en l'obsessió pel petroli, en el dogmàtic Soria, cuidado, perquè la veritat és que en aquesta història serà el que ja està sent la història del caçador caçat. Es van obsessionar en perseguir penalment els ministres socialistes des del minut zero, oblidant-se de generar un espai de consens, d'acumular força i de dir-li al senyor Soria que cuidado en les decisions que es prenen perquè poden ser negatives i perquè, per tant, també l'última resolució del Partit Popular, del govern en solitari, d'hivernar la planta, pues és un altre tema que avui vostès no plantegen ahir. Hivernen els ossos, senyor Moliner i senyor Martínez, però no la responsabilitat d'un govern que té que anteposar la seguretat pública, la seguretat vital, la tranquil·litat de ciutadans i de les poblacions a tot, a tot.
Mire, acabe en, en el relat que yo creo que cal fer d'esta història. Totes les institucions només cal pulsar Google i buscar el que pensava la Diputació Provincial de Castelló, la seua, el que pensava la Generalitat, que fins i tot s'apropiava en aquesta obsessió per apropiar-se i posar-se totes les medalles del món, el senyor Camps, el senyor Flores, tot l'establishment polític de l'època, en els seus plans estratègics d'infraestructures, fins i tot s'apropiaven la inversió del Castor. Pulsen en Google què pensava senyor Flores i projecte Castor. Des de qualsevol terminal d'iPad, iPhone, ho podem constatar en 3 segons, el que pensaven vostès. Pues no hi havia ningú en el planeta Terra que defenguera tant el projecte com vostès. Ningú. Els governs socialistes també. El minut zero fundacional és un decret de 1996 de setembre del senyor Aznar i Piqué. Tota la cronologia no enganya a ningú, però l'última o la penúltima que ens enterem, que és l'epílogo d'aquesta història, perquè l'altre... Senyors diputats i senyores diputades, ho hem parlat ja massa vegades i no me vaig a repetir, però l'última que esta cambra, aquest espai democràtic, no havíem escoltat mai, és el canvi que van fer d'amagar, tant que s'han envalentonat, tanta bravuconeria contra el PSOE, i va i resulta que la clàusula de la vergonya d'amagat ens hem tingut que enterar fora de les instàncies polítiques, ens hem tingut que enterar que és el canvi que fa possible que Florentino, no sé si està tramat en el palco del Bernabéu, me dona igual, que Florentino pugui cobrar d'una manera que no cobra ningú en aquest país, d'una manera que no cobra ningú, sense plantar cara, sense batallar, sense negociar, sense pleitejar. En tot el món passen coses d'aquestes alguna vegada, en tot el món hi ha accidents i els projectes no són el que pretenien ser, però les opinions públiques democràtiques estan acostumades a veure a un govern que lluita fins a les darreres conseqüències antes de soltar un clau, antes de soltar recursos públics, i vostès d'una manera rapidíssima, en 35 dies, que Florentino cobre tot, jo crec que això és un gran error. Per tant, avui el que ens ocupa aquí és una moció que nosaltres anem a recolzar, perquè tot el que sigui introduir, el primer, que al final tot el que he dit fins ara és l'anècdota de la història. El principal és la seguretat i la tranquil·litat, no la hibernació, el tancament definitiu d'aquesta història. Que tenia un principi, segurament, acabi ja, senyor president, ben intencionat, per part de tots els actors que jo he pronunciat abans, començant pels d'esta casa, per la Diputació Provincial, per Flores, per Camps, per tots els ministres que hi han hagut, per Piqué, per Aznar, segur que ningú tenia al seu cap, ningú, que això acabaré mal, però ha acabat mal i s'ha de tancar, no hivernar definitivament. Punt número 1. I punt número 2, la custòdia de l'interès general. De què estem parlant? Què és l'interès general? 1.460 milions d'euros. Pues això n'hi ha que lluitar-ho, això n'hi ha que pleitejar-lo, això hi ha que afrontar-lo d'una manera molt distinta a lo que en el palco del Bernabéu li estaran eternament agraïts. Gràcies. Señor Barracina, de la palabra. Muchas gracias, señor presidente. La situación actual se resume básicamente en dos cosas. A Florentino Pérez y a ACS y a Ascal los eligieron ustedes, y a nosotros nos condena el Tribunal Supremo por sus decisiones a tener que pagarle. Ese es el resumen sintético de esta tragedia, de este drama, de este desperdiciar 1.350 millones de euros de todos los españoles, que es un drama además que tiene cuatro actos, pero cuatro actos no clandestinos, no escondidos, no subterfugios, sino cuatro actos publicados en boletines oficiales del Estado. Primero, boletín oficial del Estado de 31 de marzo del 2006, un Consejo de Ministros repleto de ministros que comparten su militancia, del Partido Socialista Obrero Español, que decide ese Consejo de Ministros dos cosas. Primero, incluir las futuras obras del Castor en la red básica del Estado, es decir, esto va a ser de todos los españoles. Y segundo, calificar esa obra de urgente. Y es verdad, en esto es en lo único que el PSOE de Zapatero
cumplió con Castellón. Esa obra urgente la hicieron y la terminaron. Casi tan rápido como la cárcel, que es la segunda obra que ustedes terminaron en esta provincia. Y mucho más rápido que las desaladoras, que es su tercera y última actuación en 8 años, que está por terminar. Por tanto, primer acuerdo publicado en el Boletín Oficial del Estado. Segundo acuerdo publicado en el Boletín Oficial del Estado. Consejo de Ministros de 16 de mayo del 2008. Consejo de Ministros. Y la clave, esa famosa cláusula a la que apela, la palanca que ha permitido el pago, a Florentino en el Bernabéu. Es el artículo 14, publicado en Boletín de junio del 2008, unanimidad en el Consejo de Ministros, firmado por Miguel Sebastián Gascón, que era el proponente, ministro de Industria y Turismo, el que, por cierto, a sugerencia por pregunta parlamentaria de su mano derecha, Susana Ross, nos calificó de turismo de pandereta y charanga en Castellón, mientras enfrente él construía, enfrente del aeropuerto, que vale 10 veces menos, construía este auténtico monumento al despilfarro socialista. Artículo 14, que es el que dice que hay que pagarle sí o sí, funcione o no funcione. Artículo 14, acuerdo de Consejo de Ministros unánime. Entre esos dos acuerdos de Consejo de Ministros hay muchos otros. Ahora resulta que esto lo empezó Aznar, y Aznar no lo sabía. ¿Cómo lo va a empezar Aznar si son acuerdos suyos? Si entre ese y este otro hay muchos más, pero esos dos de Consejo de Ministros. Los demás son de rango menor, que no hace falta ni que los citemos. Elena Espinosa, que llegó a ministra en 2009, hizo el informe, declaró el impacto ambiental favorable, sin estudio sismológico, una socialista preocupada por el medio ambiente. En el 2009, en el 2010, se declara la ocupación del dominio público marítimo terrestre. Ocupan el mar los progresistas y lo construyen todo ellos. Estos, ni le voy a dar la fecha, pero es de 2010. Tercer acto, cambia el gobierno. Y los mayores, cambia el gobierno. Toman posesión en los primeros meses del 2012. Y el Consejo de Ministros de 11 de mayo del 2012, de 11 de mayo, previamente en abril del 2012, ya habían declarado lesivo, abusivo y perjudicial su artículo, el artículo socialista que obligaba a pagar, funcionase o no funcionase, un valor residual valorado hoy en 1.350 millones de euros. Y el nuevo gobierno, el de España, el de Rajoy, lo publica. Es decir, esto no es un acuerdo clandestino, lo publica. Y no es un solo acto, es una secuencia de actos que termina con la abogacía del Estado, digo, acuerdo del Consejo de Ministros de acuerdo del Consejo de Ministros del Gobierno de España declarando lesivo el acuerdo socialista del 2008 y negándose a pagar, y entonces presentamos, aquí lo dice, fíjese usted, que lo que nos propone es sencillamente un desacato. Tribunal Supremo, Sala de lo Contencioso Administrativo, unanimidad de los 5 magistrados, que dice que se presenta una reclamación por parte del Gobierno Popular, del Gobierno de Rajoy, contra el artículo 14, el párrafo final, el de la indemnización, para recuperar la inversión en caso de caducidad o extinción por declararlo lesivo. Es decir, una actuación legal de la Abogacía del Estado en defensa, por orden de un acuerdo unánime de Consejo de Ministros del Gobierno Popular, de declaración de lesividad. Y se produce el relato, es decir, nada más tomar posesión el nuevo Gobierno de España, el 17 de abril, esto es un auto judicial, una sentencia unánime de 5 magistrados, no eso que hablaba el señor Colomer de los canapés, del Bernabéu, esto está publicado, todas las sentencias son públicas, debiera habérselo leído, porque lo que ha hecho en su intervención, permítame, es un auténtico delirio. Y lo que ha hecho hoy su secretario general, Chimo Puig, otro delirio más. Es decir, recurrir al Tribunal Constitucional lo que el Tribunal Supremo les dice a los socialistas. Dice que efectivamente se ha emplazado a Escal, y Escal dice, la empresa dice dos cosas. Dice, primero, ¿por qué denuncian ustedes ese acuerdo tan tarde? Se le contó la verdad. Es que acaba de cambiar el gobierno.
tanto, es en 2012 cuando toman posesión los miembros del gobierno, los distintos escalones. Y segundo, la empresa dice, es que sin ese acuerdo, sin esa cláusula que entiende el gobierno de Rajoy lesiva, sin eso nosotros no hubiésemos construido ese monumento, ese despilfarro. Y lo dicen en el acuerdo, lo dicen en el acuerdo. Y además, es decir, dice que la explotación y la instalación, lo que dice nuestro abogado, el nuestro, el de todo el Estado, el de todos los españoles, pide que la explotación y las instalaciones reviertan gratuitamente al Estado. Eso es lo que pide el PP, recurriendo, declarando lesivo su acuerdo, el acuerdo socialista, el acuerdo de la izquierda, al prever una compensación equivalente al valor residual de las instalaciones en el caso de negligencia, sin perjuicio de las responsabilidades en que hubiese podido incurrir. Es decir, dice que no pagamos, que no queremos pagar, que ese era un mal acuerdo, que era un acuerdo lesivo, y lo llevamos al Tribunal Supremo. Y lo llevamos al Tribunal Supremo. Y el Tribunal Supremo, después de atender a la parte implicada, que era la que iba a perder los 1.350 millones, dice finalmente, fallamos. O sea, todas estas actuaciones con motivo del cambio de gobierno es antes de que se produjese el primer terremoto. Después era muy fácil. Es decir, es que incluso hasta ese momento todo el mundo veía bien un almacén. O sea, ¿cómo no se va a ver bien un almacén de gas o un almacén de gasolina? Es que va a llegar el gas directamente a cada domicilio desde Argelia, desde Castellón, ¿no? Los almacenes de gas o de gasolina son indispensables. Por tanto, nadie se opone a priori. Ahora, en manos de los socialistas, cualquier proyecto normal se convierte en una barbaridad. Nadie podía imaginarse que ese proyecto autorizado, elaborado, indemnizado, estudiado ambientalmente por ustedes, generase terremotos. Pero es que antes de eso ya se había producido la denuncia, aproximadamente un año antes. Y al final el Tribunal Supremo, y por unanimidad de los 5 magistrados, dicen, fallamos, desestimamos el recurso contencioso administrativo interpuesto por la Administración General del Estado, por el que se otorga a Escal en 2008 la concesión de explotación para almacén subterráneo denominado Castor. Es decir, nos condena el Tribunal Supremo por unanimidad a cumplir su cláusula abusiva. Cláusula que solo consideramos abusiva nosotros, solo con el cambio de gobierno, nosotros. Claro, y ahora de repente dice usted, no, es que luego hubo un acuerdo, una cosa ahí en el palco del Bernabéu, que se encontraron. No. ¿Usted cree que existe alguna empresa en el mundo tan torpe de dejar pasar el plazo que prescriba y perder los 1.350 millones que ustedes les regalan? Es imposible, no existe. Lo que sí es verdad es que hay un acuerdo por el cual se aplaza y cuente el resultado. El resultado del acuerdo es el siguiente. Concluyo, señor presidente. El resultado es que, efectivamente, dado que el Tribunal Supremo nos dice pagar, por cierto, a lo único que se ha dado prisa este gobierno, como habrán visto desde el mes de abril, la mayoría de los que he citado aquí tomaron posesión durante enero y febrero, es a recurrir el pago de una actuación que se entendía ya en aquel momento abusiva. Y lo que sí se ha conseguido en ese aplazamiento es reducir, que en lugar, tome nota porque esto tiene mucho que ver con el pago de la factura por el cual reclama usted ahora la pobreza energética que existe, usted que es el mismo que está, en fin, es anti-fracking, anti-prospecciones, anti-todo, y luego la energía gratis. Se reduce con ese aplazamiento de 210 millones de indemnización al año a 100. Hay una rebaja de 110 millones de euros porque se logra con el aplazamiento reducir del 10% de interés pactado por los socialistas al 4,5. Pero por tanto aquí estamos pagando todos los españoles en este auténtico drama que tiene como víctima al pueblo español, que pagará la cuota en su factura energética, en su factura gasística, tiene una única víctima. Y según la unanimidad de los magistrados del Supremo, tiene un único autor de esta víctima, que son ustedes y sus acuerdos, en concreto el del 2008. Pero tienen otros muchos más que les hacen acreedores
en solitario de la desgraciada farsa que ha supuesto toda su explicación, todo el exhibir mucho palabra y pocos boletines oficiales del Estado o sentencias, como yo les he indicado en una cosa y concluyo, señor presidente, en el cual ustedes actuaron, los socialistas, como siempre, y al final los españoles lo pagaremos también como siempre. Muchas gracias, señor Andreu, la palabra. Muchas gracias, señor presidente. Yo compartís que en general el relat boletaire o de boletins que fa el vicepresident, jo, el que passa és que tallé per en vol. Arriba un moment que se pare i diria, i aquí s'acabó la cosa, no? Aquí no s'acabó la cosa. D'entrada, deixem que els digui dos cosetes per a fer el resum de tot això, no? Perquè al final hem presentat una moció nosaltres i com sembla ser que els únics que no hem comès errors som nosaltres, encara que ara ens diran, claro, com vostès no governen tal i qual, la presumpció d'innocència se la passen per forro cameta vostès, tant que parlen. Deixem que els recordi el que passi avui, ara i així, i és que se va aprovar una moció en la que demanàvem el desmantellament i ara vostès se neguen a ratificar-la, demanen que primer s'estudia a veure què passaria si se desmantella. És un pas enrere. I segona, com a conseqüència del que se va aprovar, demanem que ens personem en la causa i que s'investigui tot el relat que ha fet el senyor Barrachina de butlletins oficials de l'Estat, però també el relat d'altres accions que potser no s'han publicat en el butlletí oficial de l'Estat, però de les que el Banc Europeu d'Inversions en sap alguna cosa, com l'escrit del govern del senyor Mariano Rajoy al Banc Europeu d'Inversions, que este accident electoral que som, com té vocació de créixer, i ara ja tenim fins i tot un europarlamentari, el nostre europarlamentari ja ha tingut accés a aquest document que confirma que efectivament va ser el govern del senyor Rajoy qui va allargar el termini de 5 a 25 anys i per això ha cursat ja les accions pertinents en l'Europarlament per a saber si el Banc Europeu d'Inversions va pagar o no va pagar aquesta indemnització, que efectivament s'ha de pagar perquè en l'acord que se va fer en el seu moment, des del nostre punt de vista, un mal acord, però no ho diem ara, nosaltres ho diem abans ja, ho diem abans, senyor Barrachina, un mal acord, efectivament, se penalitza, puneix els ciutadans i les ciutadanes que van al rebut. Després, home, només com un epíleg a esta història, no diu, però vostès creuen que alguna empresa en el món deixaria perdre una indemnització, no sé quant? Jo m'imagino que no. Jo m'imagino, però el senyor Folgado no ho sap, perquè jo este matí li ho he preguntat en la comissió com a president per quina raó deixaven perdre la indemnització l'empresa que tenia la concessió de la depuradora de Borrell, m'ha dit que no ho sabia. I li dic, pues que s'entere, perquè ja quan negocia vostès, no sé si la deixa perdre amablement perquè ells també reconeixen que la solució que aportem ara és millor i ja està, o perquè alguna cosa els hem promès a canvi, no ho sé, demanat, i el senyor Folgado segur que em contestarà per escrit i correctament la pròxima vegada. Vull dir, home, ho dic perquè això diu, hi ha empreses que renuncien a coses així gratuïtament? Jo també crec que no, ni les que fan depuradores, ni les que fan, ni les que se dediquen a la indústria del gas. En qualsevol cas, i acabe recordar, avui vostès reculen respecte al que van aprovar i avui vostès demostren una certa por escènica a que se faci una cosa tan simple com que s'investigui en fiscalia tot, no amb els límits que vostès posen en els límits temporals que vostès posen en la seva esmena, sinó tot aquest procediment, veure qui és el culpable i si vostès tenen raó i és tan fàcil, doncs mira tu que bé, si van ser vostès els que van demanar persecució penal contra tots els que portaren un capullo en la mà, van ser vostès, no vam ser nosaltres, si la cosa comença i s'acaba en el Partit Socialista, vostès més feliços que el Guerra, l'altra guerra. Però si la cosa continua i resulta que el senyor Rajoy ha fet el que nosaltres afirmem i mantenim així i en el Parlament Europeu que ha fet, això explica que vostès no vulguin que s'investigui fins a l'últim minut el per què els rebuts de la llum seran més cars per als ciutadans i les ciutadanes. Senyor Colomer de la... Sí, senyor president. Bueno, jo crec que el senyor Barrachina avui tampoc aporta res nou perquè no entra en la gran novetat que crec que hauria, jo dic que colonitzar tot el debat d'avui i emportar-se tot el protagonisme del debat d'avui, però sens dubte és el que fa possible la ràbia col·lectiva que poden sentir els ciutadans, que és la indemnització meteòrica que es va trasbassar, que es va produir, que es va substanciar des de l'Estat a la concessionària, que és la clàusula, perquè si no, d'una altra manera, senyor Barrachina, d'una altra manera, en el 2013, que va ser l'any passat,
la concessionària haguera perdut la possibilitat d'accedir a la indemnització en el 2013. Lo del 2008 estava mal, sí. Vostè ha fet un discurs que ha confós lo públic, lo particular, lo general, l'Estat, el partit. Per dir, nuestro abogado serà l'abogat de l'Estat, que serà el mateix que a lo millor, o de la mateixa escola, del mateix cos dels funcionaris que en el 2008 degueren donar per viable aquell contracte, que jo no entenc i discrepe radicalment, perquè és... Però en el 2012, el mateix abogat de l'Estat, que no sé si era el del PP, però és nuestro abogado, cuidado, cuidado en la terminologia, perquè jo no sé què volen donar a entendre, però el que està clar és que en el 2013, el del 2008, mal dissenyat. Probablement en el vistiplau i en el place de l'abogat de l'Estat, no del PP ni del PSOE, de l'abogat de l'Estat. Però ja en l'experiència acumulada, en tot el que vostès ja han estigmatitzat, satanitzat, perseguit penalment als ministres, als exministres socialistes, doncs va i resulta que en el 2012 tornen a caure en la mateixa pedra, no rectifiquen res, no canvien res, sinó que li donen 25 anys per anar, per generar l'esperança, per generar el pagament i el cobrament, de tal forma que la concessionària ha pogut tranquil·litzar en els mercats internacionals i en els accionistes, que són els que estaran segurament des de la foscor d'espais que no passen per les urnes, els famosos mercats que no tenen cara ni ulls però que influeixen, són els que vostès els han dit que tranquils que tenim 25 anys, que això no se'ns escapa perquè el 2013 ha passat, sinó que aquí el nou president, senyor Rajoy, ha tornat a caure, corregido i augmentado, en el mateix error. Per què no conta aquesta història? Per què no participa d'aquest relat? En la mateixa lògica de tot el que ha explicat, per què no diu això? Perquè al no dir-lo és tremendament parcial i partidista. Si jo estic d'acord en reconèixer errors, no sé si de l'advocat de l'Estat i de qui donaré viabilitat a aquesta manera de relacionar-se l'Estat en les concessionàries, crec que són clàusules leonines, són clàusules incorrectes, perverses, però és que vostès arriben, corregeixen i augmenten en defensa de la concessionària, perquè són vostès. I en tot el relat que fa, senyor Barrachina, en lo llest que vostè és, per tota la credibilitat, jo vengo aquí con el BOE, pues, perquè no se remonta i explica tots els BOEs, lo tengo que hacer yo, i entre los dos construimos la verdad, no? Con Machado. No, pues el tema naix, però no naix d'una manera perversa, malintencionada, és el que jo vull que entenguem tots. Si no passa res, la creació d'un magatzem estratègic davant les fluctuacions roïnes que poden tindre el mercat del gas, el tema d'Argèlia, el perill que hi havia, el tema de tindre un magatzem per a garantir una certa autonomia. Hi havia un cert relat racional, però se van equivocar triant el lloc, se van equivocar triant el lloc. De manera que quan ja se constata d'una manera indissimulable que el lloc no val, s'ha de tancar i punto, i no s'ha d'hibernar. Hibernar és el verb que està conjugant Soria, no sé si l'advocat de l'Estat, no el mesclem en això, però si l'executiu, el govern del Reino d'Espanya, hibernar, i no és prou hibernar, s'ha de tancar definitivament, i ahir vostès, que no són uns borregos, com diu l'alcalde de Benicarló del Partit Popular, que els califica de borregos perquè van a Madrid i no defenen el territori, sinó que se pleguen al palco el Bernabéu, si em permeten l'expressió, l'alcalde Benicarló, jo no m'atreviria mai a dir-los que són uns borregos, perquè a més jo estic convençut de que no són uns borregos, encara que gent del seu partit es diu que són uns borregos, però no ho són i no han de permetre este llenguatge. No, no pot ser, no són uns borregos. Vaig acabant, senyor Clavé. No, vaig acabant. No per el que dius sobre el temps. I el que es deurien, precisament per no ser borregos, deurien sumar-se, perquè és un dels pocs trens que ens queden, un dels pocs tramvies que tenim encara l'oportunitat. Súmense al recurs, perquè poden signar diputats, congressistes i senadors castellonencs sota la seva tutela, senyor Moliner, es poden sumar a un recurs d'inconstitucionalitat front al Real Decret que en solitari han aprovat vostès, que permet pagar en 35 dies 1.460 milions d'euros a Florentino. Si tenim una oportunitat, compartim-la. Jo crec
y acabe, que vostès no son borregos. Crec que seran responsables i que compartirem tota esperança per tal de no hibernar, sinó tancar definitivament. I segona, ja només ens queda una batalla en aquesta història, tancar files en totes les armes que tinguem, signen el nostre recurs per tal de no trasbassar tan gratuïta, tan fàcilment, aquesta quantitat de diners, custodiem millor l'interès general davant dels nostres ciutadans. No? Per tant, això no té que ser una lluita mai més de PP-PSOE. Això té que ser ja, en el moment en el que estem, senyor Moliner, un tema de l'interès general i les armes que tenim en l'estat de dret front al palco del Bernabéu. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Balatge. Muchas gracias, señor presidente. Ha vuelto a decir el señor Colomer, y después le responderá el señor Nondedeu, eso, que los accionistas en lugares oscuros lo celebran. Oiga, pues no haberlo sacado el PSOE de lugares oscuros, porque ¿cómo accede Florentino Pérez y Escal a la explotación? ¿Es que ganaron algún concurso? ¿Ganaron algún concurso o es que ustedes directamente dijeron tú y tú vais a hacer esto a cambio de 1.350 millones, funcione o no funcione? Fue literalmente así. Yo celebro que usted diga que está de acuerdo en reconocer errores y que hay cláusulas perversas y leoninas, pero es que son todas suyas. Es que si usted piensa eso, si usted piensa igual que el gobierno de Rajoy, donde el abogado del Estado no es que sea suyo, es que cumple sus órdenes. Es que si usted lee la sentencia del Tribunal Supremo, por unanimidad de los 5 magistrados, dice que el abogado del Estado, siguiendo órdenes y, por tanto, defendiendo a la Administración General del Estado, que le ha dado, a través de un acuerdo de Consejo de Ministros, las instrucciones, actúa. Y ese mismo abogado del Estado, si ustedes le dicen que esto está bien y que el estudio de impacto ambiental que ustedes aprobaron en 2009 es impecable, pues ¿qué tiene que decir? Actúan lealmente todos los funcionarios del Estado siguiendo órdenes políticas. En el caso del nuevo gobierno de España, al que preside Rajoy, de interponer recurso porque era lesivo, es que lo pone aquí, no lo digo yo, declaración de lesividad, es que era malo para todos los españoles, pero el Tribunal Supremo dice que nos han ganado las empresas. Ustedes lo dejaron tan bien atado para ellos que hemos perdido y que hay que pagar. Y ahora de repente salen ustedes y sale su secretario general demostrando y tratando de ocultar una absoluta mediocridad en la gestión de este procedimiento a decir que ahora un recurso en el Tribunal Constitucional. Vamos a ver. Nosotros queremos que actúe la Fiscalía contra todos, contra todo el mundo. De hecho, la Fiscalía tiene todos los expedientes y confío en que actúe. Y, de hecho, de lo que no hay ninguna duda es que en este periodo complicado, la Fiscalía, la Abogacía del Estado, la Fiscalía Anticorrupción, los tribunales y los jueces están actuando, y la Guardia Civil, contra todo el mundo, que actúen. Pero, claro, es que los tribunales ya han actuado. Es que ya hay una sentencia del año pasado que nos dice hay que pagarle a estos y además nos condena en costas. Dice, ¿ustedes qué pretenden? Con lo atao que lo dejó un gobierno socialista, ¿dónde van a no querer pagar? Claro, y ahora de repente lo que causa indignación no son los 500 terremotos en los que ustedes convirtieron el Castor, no es eso. Lo que causa indignación es que acatemos una sentencia unánime del Tribunal Supremo. Eso es lo que ha dicho usted, que es la rabia colectiva. La rabia colectiva es que acatemos las sentencias unánimes del Tribunal Supremo. Eso es la rabia colectiva. Ha hablado de maldad. Yo no he dicho maldad en ningún momento, ni que hubiese maldad en la selección del lugar por su parte, no. Lo que digo es que hay torpeza. Es que el Castor es un monumento a la torpeza socialista en la gestión. Es un disparate. Nadie se lo podía imaginar, nadie, ni ustedes mismos. No se podían imaginar generar 500 terremotos en un lugar dedicado a un almacén. Nadie. No estamos en contra de ningún almacén, estamos en contra de su pésima gestión. En contra de su pésima gestión, y lo hemos llevado a los tribunales. Nosotros, si ustedes quieren llevar más cosas, están en su derecho. Voy concluyendo, señor presidente. Y, por tanto, nosotros lo que hacemos en esta enmienda que proponemos es
lo razonable, lo único razonable, que es, primero, aquí hubo un gobierno de España que lo paralizó, definitivamente, que lo paralizó, y nosotros nos alegramos de que haya un gobierno de España que lo haya paralizado, aunque eso nos cueste 1.350 millones a todos por esa desgraciada cláusula socialista. Pero nos alegramos, primer punto, de que se paralice definitivamente. Segundo, nos parece bien el desmantelamiento, pero si eso ha de suponer otro coste de otros 1.300 millones, pues pregúntese a todos, ¿qué es lo que decimos? Ahora los pescadores han dicho que no quieren que aquello se toque. Por tanto, para nosotros lo urgente era lo que el gobierno de España ha hecho, paralizarlo definitivamente, aunque nos cueste, aunque nos duela, los 1.300 millones con los cuales tantas personas dependientes a las que apelaba antes el señor Colomer hubiesen tenido tratamiento. Tantas y tantas, miles, cientos de miles quizás. Probablemente todo el presupuesto en dependencia del Estado español sea lo que ustedes han enterrado en el Castor. Y decimos que, además, que se lleven a cabo todas las actuaciones judiciales contra las empresas, contra aquellos a los que el Partido Socialista Obrero Español a dedo concedió las instalaciones. Que actúen contra ellos dos, contra aquellos dos, contra Escal, ACS o todos los socios subsidiarios, que el Gobierno de España actúe contra aquellos, que sea como el señor parece tener datos importantes de esto, de que fue en un palco del Bernabéu, donde se fraguase ese acuerdo entre los ministros socialistas y las empresas adjudicatarias a dedo de esa instalación, que se actúe contra ellos, cosa que el Gobierno de España ya dijo cuando aprobó, cuando sacó la nota de prensa anunciando la rebaja y el aplazamiento en el pago y el ahorro de los 110 millones de euros anuales. Y finalmente lo que decimos es que la Fiscalía actúe, y que actúe en lo mismo que dijimos, que es que actúe contra los que adoptaron el acuerdo. Es que claro, lo tremendamente extraño es que pida, en este caso Compromís, que ahora se actúe contra el Gobierno que ha paralizado la actuación y a quien el Tribunal Supremo ha condenado a pagar por la cláusula socialista. Claro, esto es lo llamativo. Lo que pedimos es, obviamente, que se actúe contra los autores de este drama, que, como digo, tiene una única víctima, que somos todos los españoles y, según el Tribunal Supremo, un único autor, bajo diversos nombres, que es Partido Socialista Obrero Español. Bueno, señores diputados, en tantas referencias futbolísticas no convertís que nos van a caer en el racó del Ultrasur y sometemos a votación el dictamen, en este caso la esmena de sustitución presentada por el Grupo Popular. ¿Votos a favor de la esmena? ¿En contra? Se aprueba en consecuencia la enmienda con el voto favorable del Grupo Popular y el voto en contra del Grupo Socialista y Compromís. Donem paso al punto de prex y preguntes. Señor Salvador, te la palabra. Sí, señor presidente, muchas gracias. Si no me ha parecido entender mal, antes el señor Barrachín ha dicho que esta casa pagaba a 5 días desde que se certificaba la factura o que se certificaba el trabajo realizado. Evidentemente, desde que se certifica la factura es porque algún técnico ha dicho que el trabajo estaba correcto, pero no, discúlpeme si no lo he entendido, quiero que me lo aclare, porque tengo aquí diversos decretos de julio y de agosto que se pagan en octubre. Supongo que es que la factura habrá entrado en septiembre, habrá estado un año, un mes o mes y medio hasta que se ha conformado por los técnicos, o más, ¿no? ¿Es así, señor Barrachina? Sí, sí, quieres se lo aclaro. No digo yo, el periodo medio de pago lo dice el tesorero y el servicio de intervención. Por tanto, yo no hago el cálculo. El cálculo es un periodo medio en el cual efectivamente puede haber facturas que estén 10 días y facturas que estén un día, 2 meses no, porque el periodo máximo que tenemos desde que entra en el registro de entrada hasta que los técnicos y políticos responsables dan el visto bueno a la factura es un periodo máximo de 30 días. Por tanto, a partir de esos 30 días, si no lo hubiesen firmado, empezaría el tiempo a contar como si ya lo hubieran hecho. Por tanto, el periodo medio de pago desde que la obra ha sido recibida o desde que el servicio o el bien ha sido entregado es en uno de los dos periodos de 3,45 días y en otro de 5,4 desde que el informe de conformidad es correcto. Dicho informe, insisto, hay un plazo máximo de 30 días para evacuarlo.
Gracias, señor presidente. Por lo tanto, queda aclarado que puede haber facturas que estén más de 30 días aquí. El mes pasado, en el pleno anterior, le pregunté al presidente si había tomado medidas con respecto al parque de tiro de Higueras. ¿Qué pasaba con el convenio que esta casa tenía? ¿Qué ocurría con el alcalde, además asesor de esta casa, el señor Francisco Gimeno, que ha sido multado por medio ambiente y que la Fiscalía de la Audiencia Provincial mantiene abiertas diligencias de la investigación penal para esclarecer los hechos y determinar así los promotores del proyecto la autorización si cometieron delito? Simplemente me gustaría saber si ha hecho algo con respecto a este tema y, en caso de que ha hecho, qué es lo que se ha hecho. Y, por último, para terminar, hace un tiempo le pedí que quitara los caramelos de café porque ponía nervioso a alguien. Vuélvalos a poner porque no era el problema los caramelos. Muchas gracias, señor Pérez. Gracias, señor presidente. Un par de preguntas. La primera, en este caso, va dirigida sobre una competencia que tiene la Diputación, en este caso un servei que está prestando actualmente a través de la granja de la Diputación. Cal dir que la granja de la Diputación en origen va a ser, creo que acertadamente, en fomentar lo que eran las races autóctones y poder aprovechar de ahí ese impulso de cara a los ramaders, pero cal dir que en estos momentos la granja de la Diputación presente que aludín al señor Barrechina, que parla de torpeza de gestión, presente totalmente una deixadez importantísima, una granja que es costa milers y milers de euros y en la cual les plantes que en este caso en el seu día se van fer les proves de les truferes están totalmente abandonadas, sense protegir, sense vallar, no se pot traure pràcticament absolutament res d'allí perquè els animals salvatges fan i desfan el seu abast perquè no hi ha cap tanca que ho pugui evitar i no sé, ja haurem de fa anys i anys també. I després hi ha també, per exemple, una torpeza de gestió, un depòsit que va costar milers i milers d'euros, un depòsit d'aigua que no s'ha utilitzat en la vida. Això és bastant torpeza de gestió. I la pregunta bàsicament és si van a dotar de contingut, en aquest cas a la granja de la Diputació, li van donar un contingut solvent, com es va costar més diners, què passarà amb els treballadors, perquè la veritat que hi ha certa incertesa i rumors de que en aquest cas la granja pugui desaparèixer. Una altra segona pregunta, si vol. En aquest cas, el senyor Héctor Folgado ha fet referència a què pensava Ximo Puig. Jo no sé el que pensarà Ximo Puig, jo com a usuari de les carreteres de la Nacional 232 i també sobretot de la CV15, que és la que va a Ares, doncs, lògicament volem que se'ns arregli aquestes carreteres. I volem no solo que se queden promeses com la que va fer en el seu dia el president de la Diputació anterior d'esta casa, dient que s'anava a fer un túnel que tots sabien, lògicament en Ares, que no s'anava a fer, i el senyor Mario Forlores, que també va prometre una carretera que no la va fer. I per una altra cosa sí que li vaig a dir el que pensen els usuaris de les carreteres de les que esta Diputació sí que és competent. En aquest cas, pues, els usuaris de Vallibona o Olocau del Rei. Vallibona i Olocau del Rei durant aquesta legislatura no han rebut ni un sol euro i durant aquesta legislatura no s'ha fet ni un sol metro de carretera. I els usuaris d'aquestes carreteres, quan tenen qualsevol problema, pues, pensen en oixir-se per el gel, pensen en no creuar-se en cap curva i xocar en un cotxe perquè l'amplada de la carretera no és la que toque, pensen en no xafar un clot i això produir un accident, o pensen en intentar anar una miqueta més de pressa en aquesta carretera que està tan mal per arribar 5 minuts antes al centre de salut de Forcall, en el cas de Olocau, al centre de salut de Morella, en el cas de Vallibona, o en aquest cas a l'Hospital de Vinaròs, quan hi ha una urgència mèdica que tenen que eixir i és la seva única via d'eixida. Per això el prec o la pregunta és, si ho vaig formular l'anterior dia, si en aquest cas aquests dos pobles, que són les úniques vies d'eixida cap als centres administratius o de metge, van a comptar en ajudes dins del pressupost de l'any que ve.
Gracias. Gracias, señor Pérez. Sí que le voy a advertir, potser siga un error o una confusión, pero al margen de poderle ampliar la información que usted plantea, ha fet referència en la seva pregunta a la situació que viu la finca de la granja de la Diputació respecte del Vallat. Em consta, i no sé si pot ser algun error de la informació que vostè té, que l'any passat Baersa va executar mitjançant un contracte d'aquesta Diputació el Vallat integral de la finca de la Diputació, incluïda la zona de les Carrasques Truferes. No sé si la informació de la que vostè disposa no és l'adequada o ha anat vostè a veure d'alguna font contaminada aquesta informació. Per tant, li demane que abans de tirar-se a la piscina sense saber si hi havia aigua, que ho pugui comprovar personalment, perquè d'haver passat per la carretera només haguera vist com la tanca està nova i relluenta perquè la va ficar Baersa fa apenes 2-3 mesos. Alguna pregunta més? Senyor Colomer, té la paraula. Vale, señor presidente, unas pocas preguntas. La primera es si tienen seguimiento, amigo señor Folgado, también tengo alguna información, sobre las obras pendientes en la provincia de Castelló del Patricova. Creo que estamos en una época, todas las épocas del año son importantes, pero no sé si es un chiste o no, tienes que ver en la... No, es que el tema es muy greu, el tema de la prevención de las inundaciones es un tema muy greu, no cal que me explaye más, crec que la percepció que tenen molts ajuntaments coneixedors de la relació d'obres pendents que van passant els anys i els anys des que Luis Fernando Cartagena va presentar la cartografia de les zones inundables acompanyada d'un cronograma d'obres, això que generaria també llocs de treball, qualificació del territori, prevenció de problemes per a les persones i els béns, crec que és un tema molt seriós. Els pregue, és un prec, tal com sona, un prec, no cal que m'agenolle, però és un prec de veritat des del cor per a que prenguin interès i a més crec que és de Castelló, no? La consellera responsable, que invertisque en esta província, per favor. Després volia preguntar-li per algo, senyor president, algo que va ser estel·lar el dia del debat de l'estat de la província i que nunca más se supo, que és sobre la tercera urna. Semblava que era el santo grial, no?, que dèiem abans, la copa fonamental per a la vida eterna i per a resoldre tots els problemes de Castelló. Jo no sé si se li va acabar d'enviar una carta a Rajoy, en tot cas estem molt interessats en saber si... quina sort ha corregut aquell debat, en definitiva, que va ser l'aportació del PP al debat sobre l'estat de la província, canviar les normes bàsiques del Reino d'Espanya per a posar la tercera urna. Què se n'ha fet de tot allò? Tercera pregunta és una mena de resposta que li faig jo quan vostè l'altre dia va dir que no ens havíem interessat mai per la població de l'estat en el que es trobava la població de Navajas, i vull recordar-li, estan les actes que sí que ens hem interessat des de fa anys, no sols quan ha sigut notícia fa escasses dates, sinó, per exemple, tinc un dels les diverses ocasions, el 28/2/12, varen formular preguntes sobre la mateixa situació que després ha esclatat. Una altra pregunta és quina valoració li mereix la situació que viu l'Ajuntament de la Vall d'Alba, en termes de salut democràtica. Després voldria, perquè ha aparegut en el debat d'avui, convidar-los a no confondre, senyor president i tots, i senyor Folgado, perquè és el portaveu de la matèria, a no confondre, o si no, ho diem i li expliquem al conjunt de la societat civil de Castelló, als agents socials econòmics, al senyor Bataller perquè no torni a posar la pata, de que no és el mateix el corredor mediterrani que el que vostès o la senyora Bonich diu que vindrà al 2015, que el tercer rail fins aquí, que no és el mateix el projecte de vertebració de tot el corredor fins a Europa, en matèria econòmica ni quantitativa ni qualitativament té res que veure amb el que vostès tracten de confondre a l'opinió pública. A mi em pareix molt greu aquesta confusió que venim denunciant des de fa temps. Què li passa al senyor Martí? No ho sé. No, està plantejant el senyor Martínez algo que ara va plantejar i és que concrete la pregunta, perquè a vostè no li pareix bé, però el que no li pareix bé a vostè
No sé com és que us traduïs en... Jo li ho comento ràpid. Este apartat és precs i preguntes. I això és un, no puc separar-lo. És un prec claríssim. No confonguen el corredor mediterrani en l'altre, en el tercer fil o tercer raïl. No confonguen. És una confusió, sembla terrible, terrible, a la llum de la història, els compromisos, les implicacions que han hagut en esta província de Castelló. Després, voldria tornar a proposar-los que revisen la viabilitat de l'escola taurina, que se plantegen seriament la dissolució de l'escola taurina i si hi ha consens, maneres diferents d'enfocar-lo, no seré jo, no serem... i volen refundar-la, reinventar-la, però jo crec que el seu període de funcionament està esgotat. Ho dic ahir, senyor Moliner. I l'última qüestió, que no té que veure en el poble estrictament de Borriol, jo sé que aquí és diputat i des del meu respecte absolut el vaig a tractar perquè no ens agrada mai traure casuística concreta de gestió, però crec que no està en gestió local com que el president poguera tindre algun tipus de consideració al respecte, perquè ens ha paregut mal, perquè és un tema que transcendeix la gestió de Borriol. Si no, no ho diria, senyor alcalde. Que es negui la possibilitat de posar una placa, no tant per la memòria històrica i el que significa des del punt de vista ideològic o polític, sinó perquè s'ha detectat que hi ha una sèrie de cadàvers de persones que poden ser d'on siguen, poden ser de molts pobles limítrofes o poden ser del mateix Borriol o de més enllà, i que em sembla molt greu que a uns col·lectius que han estat investigant, treballant, aplicant una tendresa, una sensibilitat exquisita, no se'ls deixi posar una placa no política, no ideològica, sinó perquè han detectat que allí no n'hi ha gossos ni animals, sinó sers humans. A mi em sembla molt greu que això pugui passar en la província de Castelló, que se'ns negui la possibilitat d'identificar que allà hi ha restos mortals humans. Jo crec que això hauria de despertar algun tipus de reacció. Gràcies. Fem constar totes les peticions que heu formulades. En tot cas, no puc resistir-me, senyor Colomer, a traslladar-li que em preocupa que el torn de precs i preguntes d'esta casa es vulgui transformar en un torn d'emissió d'opinions al voltant de la política municipal cada un dels 135. Vostè considera que el que ha ocorregut en Borriol ha transcendit de l'àmbit de lo local. Segurament molts dels que estem ací podien considerar que altres coses que han passat en altres corporacions municipals puguen tindre el mateix rango. Per tant, entrar en el debat de que aquesta casa, en el torn de precs i preguntes, tingui que fiscalitzar allò que en l'exercici ple de l'autonomia municipal cada un dels alcaldes fan i que tenen les seues parlamentàries en els seus ajuntaments per a poder ser fiscalitzades, em pareix cruzar un terreny un poc perillós entenent que estem en un camp en el que tenim suficient àmbit de decisió en l'àmbit de lo provincial com per a tindre un màxim respecte a l'autonomia municipal i deixar que aquest parlamentarisme local pugui ser el que exercisca aquest control. En tot cas, queda constància del seu prec, tot i que encara vostè no el retira. Bé, moltes gràcies a tots i aconseguir que en 2 hores i 50 minuts puguem gestionar 7 debats, 4 explicacions de vot, 11 preguntes, una avaria de micròfons i 24 punts de l'ordre del dia. Moltes gràcies a tots i a la sessió.